Què tal, com esteu? Salutacions des del poliesportiu del Serrallo. Queda no res, queden 5 minutets perquè siguin les 7 en punt de la tarda. Som els de la tele, els de l'esport de proximitat, els de la televisió pública del Camp de Tarragona. Avui torna, després d'una temporada sense, el derbi basquetbolístic amb més història de casa nostra, amb més passat i amb més present, i possiblement també amb més futur. És el Club Bàsquet Tarragona, Club Bàsquet Valls. A les imatges, l'equip visitant, i ara veiem el conjunt local, el líder d'aquesta Lliga EVA, amb un balanç més que notable de 12 victòries i 3 derrotes. 15 jornades disputades. El conjunt dirigit per Berni Álvarez, per 14 per part del Club Bàsquet Valls, amb 9 victòries i 5 derrotes. I a més, l'important, dinàmiques absolutament contraposades. Un CBT en ratxa que ha arrencat el 2022 amb 3 victòries seguides, totes elles a domicili, i un Valls que ve de perdre a casa davant el César i que pateix una plaga d'absències més que rellevant que anirem destacant al llarg d'aquest directe. A Atac 12, com sempre, l'esport que us trobeu quan obriu la porta de casa vostra. Veiem amb la rotllana dels jugadors del Club Bàsquet Valls, i aquesta és la del líder, la del equip blau, on, per cert, avui torna Ferran Torres. El veiem marxar al cantó esquerre de les imatges. Des del maig del 2021 que no juga al Serrallo, ja fa dies que competeix a domicili, avui torna el pivot, torna el tauró a casa seva, al pavelló del Serrallo. Què li passa al Valls? Doncs que ha perdut per lesió Marcus Vinicius pel que resta de temporada. El seu jugador franquícia també ha marxat per decisió extraesportiva al búlgar Boris Boykov. Aquestes dues absències definitives, avui se suma una altra baixa per lesió d'última hora, com és la de l'exterior i ballenc Oriol Besora. I no tan sols això, Jordi Llagostera jugarà entre botons, i és que s'ha aixecat amb febre. Ha donat negatiu en el test d'antígens, però no es troba en les millors condicions. Intentarà sumar pel conjunt d'Oriol Pozo, que buscarà donar la sorpresa degut a aquesta situació, degut a aquest context que està patint ara mateix el Club Bàsquet Valls al pavelló del Serrallo. Fregant ja a les 7 en punt de la tarda, serà l'horari d'inici d'aquest partit, mentre veiem la parella arbitral d'aquesta jornada de la Lliga EVA, un duel de la part alta de la classificació. Recordeu que els dos primers accediran al play-off d'ascens a la Lliga Le Plata, l'eliminatòria prèvia a la fase d'ascens definitiva, i que els dos millors tercers classificats dels tres subgrups existents també ho aconseguiran. Podríem dir que el CBT té bastant marge d'error ara mateix, però que podria passar absolutament de tot si comences a no fer els deures. En canvi, el Valls, aquí a les imatges, té molt poc marge d'error. I a sobre, com veieu, visita la pista del líder. Ho farem en companyia del director tècnic de la Territorial del Bàsquet a Catalunya, el Gorka Bertran, que a més és exmembre del cos tècnic del Club Bàsquet Tarragona, també a les ordres de Berni Álvarez. Gorka, què tal, com estàs? Bona tarda. Hola, bona tarda, molt bé. He intentat explicar ràpid la situació de tots dos equips. Això és un derbi, tot el que he explicat no hauria de valdre absolutament de res, perquè és un derbi i hi ha molts altres factors que entren en disputa. És evident, no? Ho diem sempre, sembla tòmic, sí, però és així. Quan jugues un derbi canvien moltes coses, però sí que és cert que arribar aquí sense jugadors molt, molt importants pel Club Bàsquet Valls, i en canvi que a l'altre costat s'hagin pogut reforçar en els últims dies i vinguin amb una dinàmica positiva, doncs fa que almenys d'inici sobre paper sembli que uns van per davant dels altres. Però com bé dius, després apareixerà Llagostera amb febre, però pot enxupar 5 triples, sí, i rebentar el partit. Vull dir que veurem com va. Berni Álvarez a l'imatge, donant les últimes instruccions, xerrant ara mateix amb Orion Oderbridge, la tornada, Gorka, de Ferran Torres al pavelló del Serrallo, un dia especial també pel que suposa, i fins i tot pel factor sorpresa en el seu moment, quan ja imaginàvem que això no tornaria a passar, va tornar a passar, i avui debut a casa seva, una altra vegada. Sí, sí, dia especial. De fet, jo crec que ningú s'ho esperava ja, perquè era com... ja s'havia, sí, semi-retirat més d'una vegada, però aquesta era clar que era definitiva, a més estava al Cambrils jugant, i quan de cop van llançar la bomba, no?, que tornava a estar aquí, doncs realment pel Club Bàsquet Tarragona és una notícia important, perquè és un jugador de molt de nivell. No tan sols ell, també David Fernández, ja fa unes quantes setmanes més que va tornar al Club Bàsquet Tarragona a finals del 2021. Recordeu, va ser en aquell partit disputat a Salou, que també vam seguir en directe, Atac 12, amb derrota del CBT, que tot seguit va tancar el 2021 també caient aquí mateix al Serrallo contra l'Olivar. L'Olivar, en principi, que seria l'altre gran rival directe en la pugna per accedir al play-off. Porque avui el Valls, no diré que s'ho juga absolutament tot, però si perd, realment, queda excessivament despenjat. Bueno, és cert que a nivell de classificació no ho té fàcil i que, per tant, avui és un partit important. I és una llàstima, no?, que tinguis un partit com aquest, que t'estiguis jugant tant i que tinguis tan mala sort en una setmana, no?, perquè, bueno,
perdre un jugador per lesió de genoll es pot passar, però que sobre la mateixa setmana s'enganxi de l'esquena el Besora, doncs és com... Fixa't. Què més pot passar, no? Oriol Besora vestit de civil, també Marcus Vinícius amb la dessuadora negra. El factor Vinícius és providencial. En qualsevol equip on jugui Marcus Vinícius, especialment a la Lliga EVA, això marca un abans i un després, sí. És inevitable. És un espectacle de jugador, fa moltes coses molt ben fetes. És, bueno, és que és un jugador que té molt més nivell que la Lliga EVA. I, per tant, tenir-lo és una assegurança de vida. Doncs veiem la proposta d'inici del Club Bàsquet Tarragona. Joeri Uebsu, Morion, Cristian Méndez, veiem a l'esquerra Dani Tugores, també per part del Valls, Sergi Domènech. Adrià Trubé, que està assumint un paper molt rellevant les últimes jornades davant aquesta plaga de baixes, els problemes d'un Valls on Emilio Martínez ha de ser predominant en la conducció del joc. Sergi Domènech, com dèiem, i també David Lores i Johnny Medina. Molts jugadors, Gorka, que coneixes a la perfecció, que has entrenat d'una manera o altra i que tenen passat al CBT. Sí, efectivament. És un derbi encara més curiós, diguem-ne, per això, no? Perquè hi ha jugadors a tots dos equips que han estat a un costat i a l'altre i, per tant, li donen un al·licient més. Sacada d'inici, Orion versus David Lores, també Ferran Torres titular amb el CBT. Primera en acció i a les mans de Ferran Torres, que juga amb Cristian Méndez. Primer atac del Club Bàsquet Tarragona, buscant la cistella, dreta en directe a la televisió pública del Camp de Tarragona, la TDT també a través del nostre streaming, TAC12.de/, i el nostre canal de YouTube. Obre la dreta Ferran Torres per Cristian Méndez, el primer intent exterior del Club Bàsquet Tarragona i el rebot és per Adrià Trubé. Vol córrer Johnny Medina. Penetrava Johnny Medina i que topa amb Ferran Torres. L'àrbitre xiula, passa, és un Johnny Medina que tampoc ha tingut la millor setmana esportiva, la millor setmana de la vida, sí, o els darrers dies de la seva vida, perquè ha estat pare. És a dir, que felicitats, Johnny, en qualsevol cas. Moltes cosetes que sumen i que resten per Oriol Pozo en el dia a dia dels entrenaments. Efectivament, és una combinació que, diguem-ne, que no hi ha hagut cap factor que sumi a favor d'arribar avui aquí en millors condicions. Per tant, bueno, haurà de remar molt el Valls per superar aquestes baixes. Tampoc hi ha el jugador de la casa, Álvaro Bello. Tot això redueix les opcions en el dia a dia, com dèiem, de treball. Primera cistella del Club Bàsquet Tarragona. Ha estat Cristian Méndez, una de les alegries de la campanya del CBT. Cristian Méndez assumint uns minuts molt importants i un rol rellevant a les ordres de Berni Álvarez, tot i la seva joventut. Sí, jugador jove, però amb molt de talent. De fet, ha jugat al Joventut de Badalona, per tant, és un jugador de la província que pot jugar en aquesta categoria i segurament més amunt en els propers anys. I està sent una persona, o sigui, una de les peces importants de l'equip, i això és molt, molt important perquè assegura futur en aquest projecte de Berni Álvarez. Intimidant Orion en aquesta defensa. La importància dels primers minuts, veure si el Valls no li perd la cara al partit i pot demostrar que això és un derbi, com dèiem. Que, escolta, sí, arribem amb absències, però el partit serà llarg. Sí, sens dubte, perquè és important en qualsevol partit, no marxar del marcador massa aviat, però vaja, coneixent els jugadors del Club Bàsquet Valls, crec que és més que evident que no donaran res per perdut, ni molt menys, i que lluitaran des del segon 1, perquè són una bona plantilla, perquè és cert que tindran baixes, però bueno, també és un dia per veure si altres jugadors que últimament no han tingut doncs potser el protagonisme que poden tenir, doncs es reivindiquen i agafen també galons. La posa en joc el Club Bàsquet Valls, barret d'Orion i molt forçat Domènech, aquesta pilota que acaba en les mans del CBT, un derbi que no es viu al Serrallo en Lliga EVA, des del novembre del 2019. I se l'ha tornada ara Adrià Trubé a Orion, déu-n'hi-do. Sí, perquè la primera era un tir molt forçat de Domènech, però perquè s'acabava la possessió, però aquesta segona és ben bona. Adrià Trubé, ara Sergi Domènech de nou, jugant enrere pel cervell. El Chacho Martínez, un jugador també hors categorí, que se li queda petitíssima aquesta Lliga EVA, l'Emilio. Sí, tots dos equips tenen uns quants jugadors d'aquests que si estiguessin a l'E Plata no passaria res, i fins i tot algun jugador que ha jugat més amunt i que realment ha tingut bons minuts en categories superiors, i això és una sort pels espectadors que venen a veure el partit i per tota la gent que ens segueix des de casa. I curiosa la plantilla del CBT, Gorka, perquè és que potser ara mateix té millor plantilla que l'any passat a La Plata, m'atreviria a dir. No, i que més d'un any i dos anys i tres anys que ha estat en categories FEB superiors. Cristian Méndez, de moment fent tots els punts del seu equip, ara de dos, en aquesta internada des del cantó dret per situar el 5-0 en l'electrònic. De moment no ha aconseguit cap cistella al Club Bàsquet Valls, molt forçat Jonathan Medina, buscant un company, es gira i té l'oposició de Dani Tugores, un dels veterans ja d'aquest jove, joveníssim Club Bàsquet Tarragona. Sergi Domènech a la dreta per Adrià Trubé, des de fora, triple d'Adrià Trubé, 5-3. Important aquest triple per ficar-se, per estar anotant en el marcador i per començar doncs, a escalfar el canell. Ve de fer un tap en la cistella contrària i ara anota aquest triple, jugador important pel Club Bàsquet Valls. 21 anyets, l'Ale Trubé fins la temporada passada en dinàmica CBT, el planter del Club Bàsquet Tarragona, el conjunt de Copa Catalunya i enguany reforçant el Valls d'Oriol Pozo.
des de fora Orion, en aquest cas, amaga, finalment ho prova, el tir es queda curt i vol sortir corrent al Club Bàsquet Valls. Gairebé 3 minuts del primer quart. De moment, igualtat gràcies a aquest triple del Valls, que ha reduït la distància inicial de 5 punts pel Club Bàsquet Tarragona. Partit especial per altres homes, per altres noms, que encara no tenim a pista. Després ho anirem comentant, perquè és que és un duel de retrobaments a tot arreu, perquè aquí qui més qui menys ha compartit molts minuts a pista amb els que avui són els seus rivals. Bona acció aquí, aquest gir, aquest ganxo que buscava David Lores i que ha acabat sortint-se gairebé de dins l'anella del Club Bàsquet Valls. I molt bona defensa ara de David Lores, d'un jugador molt jove que és cert que potser en alguns partits no està tenint tants minuts com podria, però que té molt de treball per davant encara, moltes possibilitats de seguir millorant i que avui serà clau pel Club Bàsquet Valls. 14 minuts de mitjana, 4 punts, 4 rebots i et puc dir que Oriol Pozo molt satisfet amb el volum de feina que està assumint David Lores, un noi jove que ha de voler progressar i que de moment està volent progressar amb el Club Bàsquet Valls en aquest nou projecte a les files del conjunt de la capital de l'Alt Camp. Veiem passar ara, i crec que fins i tot s'escoltava una mica, l'entrenador del Club Bàsquet Salou, Jesús Muñiz. Òbviament el Salou molt pendent del que passi avui. Efectivament, Borca. Sí, ja veus, ha vingut ell, està... Hem vist a Morales també per aquí, a Aragoneses, vull dir que hi ha uns quants jugadors també d'aquí del Salou. Hi ha força gent, eh? El Serrallo sembla pràcticament un partit pre-Covid, això. I fixa't que ha aparegut Jorio Exum. Aquest sempre hi és. El neerlandès, el jugador dels Països Baixos. 3, més possiblement 1. Tindrà continuïtat des de la línia a tirs lliures. Jorio Exum, déu-n'hi-do, quin fitxatge es va cascar al CBT amb Jorio. Aquí sí. El tenim, l'esport de 23 anys. 4 puntets. Sí que és cert que hi ha hagut dies que no ha estat fi, però és un jugador que quan entra en ratxa pot fer molt de mal des de la línia de 3. I si avui comença notant, pot ser un partit interessant. 12 punts, 4 rebots i 2 assistències a mitjana pel jugador dels Països Baixos, aquest jove escorta de 23 anys. Ara no hi ha hagut aquí entesa entre Adrià Trobé i David Lores. I el Valls que acaba perdent aquesta possessió, 9-3. Portem ja més de 4 minuts del primer període i el Valls que tan sols ha pogut anotar des de la zona exterior. La puja Dani Tugores. Tot un veterà ja del Club Bàsquet Tarragona, tot i la seva joventut també, però és que clar, com hi ha, Gorka, gent tan jove en aquest CBT, que si compleixes 25 anys ja gairebé ets un veterà, literalment, no. 11-3. Ho ets absolutament, tenint en compte que hi ha nanos aquí que tenen 18, 19, 20 anys, però mira, també 26, el Club Bàsquet Valls, sí. Que tenim gent molt jove, i això crec que és molt bo per la província, perquè demostra que hi ha nivell i que tenim Eva, Lep Plata, si tinguéssim la sort que algú pugés, per forces anys. Sisena temporada ja de Dani Tugores, ho estava buscant, i és que, déu-n'hi-do, ja és un mes de la casa el jugador balear del Club Bàsquet Tarragona. Ferran Torres, embadat aquí ara Ferran i Orion, surt corrent Domènech per aconseguir la primera cistella de 2, ara fàcil i molt útil, Petroli per l'equip d'Oriol Pozo. L'últim derbi, per cert, de Lliga EVA, entre tots dos, va disputar-se el novembre del 2019. La temporada passada el CBT estava a Lliga Lep Plata. Aquell dia va vèncer el CBT 6-7-5-8, de 9 de diferència. Aquesta és l'última referència que tenim, val a dir Gorka, i això són dades, que tampoc té més importància perquè tampoc han coincidit massa els darrers temps. Fa 20 anys que el Valls no guanya el pavelló del Serrallo en partit de Lliga. Va ser la temporada 2001-2002. Déu-n'hi-do. Sí, hi ha hagut uns quants anys que el CBT ha tingut la sort de poder estar un pèl més amunt, però, bueno, jo era petit, però aquí hi ha moltíssima gent que recorda perfectament els anys en què tots dos equips estaven a l'EP, sí. Lluitaven a veure qui era dels dos l'equip que guanyava els derbis, i es veia molt bàsquet i de molt nivell aquí a la província. Aquella última victòria vallenca va ser justament a l'antiga l'EP 2, el que ara seria l'equivalent a la Lliga l'EP Plata. Sí que és cert que fa un parell de temporades el Valls va vèncer aquí el CBT en Lliga Catalana, 67-70, campanya 2019-2020. En qualsevol cas, la Lliga Catalana sempre es pren a mode preparatori de la resta de la temporada, malgrat que, òbviament, és una competició oficial. 13-5, avantatge de moment relativament còmode per CBT. Borca. Sí, almenys a nivell de marcador és cert que estan tenint més comoditat els jugadors locals, però bueno, el Valls que segueix donant bones sensacions, sí. Tot i que no han tingut algun tir que no ha entrat, però que són aquells tirs que estan ben tirats, que per tant, si t'entren, estàs en el marcador altre cop, i ara l'hora és que des dels tirs lliures doncs, anota i va retallant una miqueta aquesta distància en el marcador. Recordeu que el partit no tan sols el podeu seguir a través de la TDT, a través de TAC12, sinó també a través dels nostres canals streaming, des del web TAC12.de baixa, o el nostre canal
d'Atac 12 a YouTube, absolutament en obert, i en quan s'acabi el partit el tindreu allà penjat perquè el pugueu recuperar tantes vegades com vulgueu. La conducció de Dani Tugores jugant-se-la per Cristian Méndez, apareix Ferran Torres i la pilota és per Adrià Trubé. Que de nou evita una cistella, està sent segurament el millor jugador en aquests primers minuts del Club Bàsquet Valls. Un home que destaca especialment per al seu físic, des de fora Emilio Martínez, poques d'aquestes en fallarà Emilio Martínez. Ara com saltava per darrere de Méndez i agafava, gairebé li pren el rebot a les mans, jugador amb un físic espectacular. Fixa't, jugadors molt joves, Adrià Trubé, el mateix David Lores, estiguen en un equip o en un altre, Cristian Méndez, Usman, valors, la majoria de la casa, i que ja sigui a Valls, ja sigui a Tarragona, també a Salou, amb gent com en aquest cas Adrià Aragonès, que demostren que no tan sols hi ha present, sinó que hi ha molt de futur també al bàsquet territorial. Efectivament, i això crec que és importantíssim per estar tots segurs de que gaudirem molts anys de bon bàsquet. Si escolteu de tant en tant alguna coseta, és que estem al passadís central de la grada principal del Serrallo i la gent... Sembla la Rambla, això. Té la mania de saludar el Gorka perquè tothom coneix el Gorka i ens acaba entrant pel micro. És bastant inevitable, no és culpa d'ells, és culpa nostra que estem, insistim, absolutament al mig. I la gent de bon gust ens saluda, cosa que agraïm. 3 minuts 20 per arribar al final d'aquest primer quart, un altre cop des de fora, al Valls, problemes en els atacs d'aquest Valls que recupera, però, aquesta pilota per tornar a conduir. L'atac de l'equip d'Oriol Pozo. Buscava penetrar Johnny Medina i s'emporta el barret de Dani Tugores. 3-0-6. Porca, no et deixa, eh? Bueno, és que estem just al mig. Està passant tothom. Ara passaven els jugadors del Salou, també, per aquí darrere. I sí, la gent... Però a tu també et saluda molta gent, l'únic que estàs de costat contrari però no els veus arribar. Perquè estic al costat teu. I llavors, miren, a veure qui hi ha al costat del Gorka. Parlàvem entre setmana amb el Jesús Muñiz, el tècnic del Salou, que és el segon classificat, també en plaça de fase d'ascens. Li preguntàvem què preferia, que guanyés TBT o Valls, i va ser molt sincer, va dir que preferia que guanyés el Valls. Bueno, perquè evidentment doncs, a ell li interessa. Sí, òbviament, parlem per lectura classificatòria, no per afinitat. El Club Bàsquet Salou, a més, està fent una temporada també espectacular. Bueno, ja fa temps que la feina del Jesús, el Marc i de tot l'estaf és molt bona i, a més, és un grup molt maco. I en guanyar els estan sortint les coses molt bé. Vol córrer Club Bàsquet Valls, Adrià Trubé, Johnny Medina, que no acaba de tenir sort, que ara cistella, quants intents consecutius del Valls i no hi ha manera que entri aquesta pilota. La torna a tenir CBT. I sembla que ara els havíem ficat un tap, però mira, pilota perduda del CB Tarragona i torna a córrer el Club Pèl de desordre ara a tots dos camps, Gorka, en els atacs tant de CBT com de Valls. Sí, sí, de fet jo crec que cap dels dos entrenadors està content ara. De fet, al Club Bàsquet Tarragona veiem fins a un triple canvi. I el que veiem és un altre triple d'Adrià Trubé per situar aquest 13-12, un CBT que havia arribat a guanyar de 8. I fixeu-vos, igualtat en l'electrònic, 13-12, en directe, atac 12, CBT, Valls. Sí, ho estàvem dient, que el Valls no estava notant, però que sí que tenia bons tirs i que, per tant, podien arribar aquestes cistelles. I del 13-5 hem passat aquest 13-12, que deixa el partit ara mateix més viu que mai, quan veiem uns doncs, carrusel de canvis, que dirien. Exacte, són els primers moviments a tots dos equips. Veiem per part del Valls que entra Roger Riu i uns quants, David Fernández per part del CBT, sí, Marc Buscail, en fi, que pràcticament hem canviat el 5 inicial de tots dos equips. Per part de Valls diria que només Roger Riu, sí. Sí, jo crec que només hi ha hagut un canvi, Domènec per Riu, i en canvi, mira, CBT ha canviat gairebé tot perquè està Estebanell, Buscail i Xèrif, que no hi eren, Fernández que tampoc, i Orion és l'únic que es manté. Tan sols continua Orion de l'inici del partit, val a dir que la rotació del Valls és la que és, molt més reduïda avui que la de CBT. Molt bona cistella aquí de Club Bàsquet Valls, a 20 hores, i capgira el marcador al Valls, que mana un punt amunt. Sí, la defensa en zona del Club Bàsquet Valls està posant molts problemes al CBT, no estan trobant la comoditat que han trobat abans per ficar pilota, exacte, per mirar de canviar la dinàmica, de donar les indicacions a l'equip per aconseguir revertir de nou la situació. Doncs de moment crec que Valls està aconseguint el que potser era més difícil, arrencar bé, no perdre la cara al partit, no pensar en les dificultats de les darreres setmanes a l'hora de treballar, en el dia a dia, les absències, les definitives, les lesions. Estar en el partit i demostrar que realment ve a guanyar el Serrallo. Correcte, i això és molt important perquè si hi ets, si estàs en el marcador, és molt més fàcil tot, no? I encara que després no t'entrin, doncs bueno, corres endarrere, fas bones defenses, recuperes pilotes,
I en canvi, quan tens la mala fortuna de ficar-te a ballar en el marcador, és quan llavors comences a recordar doncs, tot el que ha anat fallant, tot el que no surt, totes les baixes que tens, i llavors es fica encara més difícil doncs, remuntar el partit. Berni Álvarez donant instruccions als seus, aquest líder de la Lliga EVA amb un balanç de 12-3, segon, com deia, més el Salou, 10-4, empatat amb l'Olivar, que podria arribar a entrar com a tercer. Un partit menys Salou o l'Olivar i també Valls, que té un balanç de 9-5 com a quart classificat. Per darrere hi ha el Castelldefels amb dos partits pendents. Oriol Pozo xerrant amb Roger Riu, la Rullana, jugadors del Club Bàsquet Tarragona, que també ha de batallar contra aquesta sensació de favoritisme extrem avui, que pot ser perillós pel CBT. Sí, sí, caurien en un error important si es pensessin que això, per les baixes del Club Bàsquet Valls, sí, serà un partit plàcid, perquè, bé, ho dèiem, els equips d'Oriol Pozo competeixen molt bé, fa lectures molt bones de les situacions del rival, prepara molt bé els partits, i per tant segur que avui tindrà moltes situacions preparades per ficar-li molt difícil el joc als homes de Berni Álvarez. Diria que ara és un parcial de 0-9 favorable a Club Bàsquet Valls. Veiem Xerif, ell solet, aconsegueix situar un altre cop per davant el CBT. Traiem profit del temps mort marcat per Berni Álvarez. Instants abans, un minutet perquè s'acabi el primer període. Igualtat, com ens agrada els a la tele, entre CBT i Valls. I pilota perduda ara per Club Bàsquet Valls. La tornarà a tenir CBT, un cap de setmana molt i molt intens esportivament parlant, perquè demà a la tarda, exclusivament via streaming, seguirem també Les Castell, Club Bàsquet Salou. I és que d'aquí unes hores tots aquests que et saluden del Salou marxen cap a Menorca. Cap a les Illes Balears, perquè toca jugar Es Castell a 6:15 demà, TAC12 punta de baixa i al nostre canal de YouTube amb la companyia de Jesús Sarmiento i de l'única baixa per lesió del Salou. Adrià Baget, que demà farà de tu, Gorka. Sembla bé? Sí? Ostres, mira, molt bé. Adrià Baget farà de tu. Bon fitxatge, bon fitxatge. És un gran jugador i un magnífic comunicador, vull dir que a veure si ho farà la mar de bé. Superar aviat aquests problemes musculars que l'estan deixant fora les darreres jornades amb el Club Bàsquet Salou. No serà l'únic plat perquè al migdia a 12:15 tindrem també en directe amb el Jesús el Cèbul. Boli, Sant Pere i Sant Pau de 2, mitja distància, el rebot pel nen, Usman. Usman, sí, endur, barallant-se amb tota la defensa del Club Bàsquet Valls. Efectivament, aquí Jordi Andreu demanava segurament una falta. Sí. Bueno, el cop se l'ha endut segur, vull dir que l'hem vist tots. I llavors, si pot o no pot ser falta, Usman, un jugador que és molt jove però que té un impacte físic molt important. I que ja no hi ha el factor sorpresa amb Usman, perquè tothom avisa del que és capaç Usman. En qualsevol cas, s'ha de tenir en compte que és extremadament jove, són ara 16 anys, i que requereix una progressió i donar moltes passes enrere per seguir avançant, també. I crec que està passant al llarg de la temporada. Sí, és un jugador que ja fa, bueno, ja estava aquí amb el Pep i van fer molta feina amb ell per anar-li inculcant, sí, doncs, la dinàmica de ser un jugador d'equip, de no jugar només les situacions per ell. Fernando ha continuat amb aquesta feina. I aquí en Berni li estan traient molt de suc, el jugador, perquè, bueno, és això, és júnior de primer any i està jugant minuts importants a EVA. Un de dos als tirs lliures, fent gala del seu promig habitual, que és del 53%. 16 minuts de mitjana, Usman, i és un nen, 8 punts, 5 rebots. Pot estar molt orgullós tant ell com la gent del CBT, de donar oportunitats, de poder donar oportunitats a un perfil de jugador no habitual aquí, perquè és aquella aposta que farien a vegades equips grans, ho podem dir, Joventut, la Penya, el Barça, i en aquest cas el CBT ha tingut l'opció de fer una cosa no habitual i que també ens agrada que valors internacionals puguin créixer aquí a casa nostra. Mig minutet i s'acabarà el primer període. Guanya a dos el CBT, l'opció almenys d'empatar del Valls i l'acció individual del Chacho, que aconsegueix situar l'empat en el marcador. Emilio Martínez. Una molt bona acció d'un contra un. El Gerard Estevaner, en aquest cas, quan ha estat superat, esperava una ajuda i allà no ha saltat ningú l'ajuda, per tant, cistella prou còmoda. I hi ha hagut contacte, també, vull dir que aquestes accions... 5 segons... Més... Serà l'últim atac del CBT, la té Marc Buscail, se l'haurà de jugar ell perquè ja no queda temps. En el darrer segon, Marc Buscail, que ha tret petroli. Semblava que se l'anava a menjar, Gorka. Sí, semblava que es quedaria sense temps, que es quedaria amb la pilota a les mans, perquè a més estava sobre dos homes allà dins la pintura i a més no donava marge en aquell moment ja per treure-la i que hi hagués un tir exterior, però ha pogut aixecar la pilota i ha pogut anotar. O sigui que bona cistella per tancar aquest quart. Un altre que menja a banda, Marc Buscail, amb els seus 19 anyets i que és una de les... ja realitats del bàsquet local amb un futur absolut. Aplaudeix aquí la banqueta, el cos tècnic del Club Bàsquet Valls, on instruccions Oriol Pozo, visceral Berni Álvarez, segurament preocupat pel que està veient al llarg del primer quart, perquè el CBT doncs, no ha tingut controlat el partit en cap moment. No, perquè sí que ha començat molt bé, però després hi ha hagut un moment que s'ha estancat absolutament, que han perdut moltes pilotes, no sé si després quan veiem les estadístiques
tindrem el número exacte, però hi ha hagut una estona que el CB Valls tocava totes les pilotes i teòricament quan se't fiquen en zona doncs sí que pots perdre la pilota, però és que hi ha hagut talls molt fàcils de pilota que no haurien d'haver existit. A manca d'un minutet, el CBT havia perdut 5 pilotes, ja, no està 100% actualitzat encara a través del web de la FEP, però sí que és cert que hi ha hagut aquest punt de descontrol en el atac especialment del Club Bàsquet Tarragona. Correcte. Aquí caldrà tenir en compte el factor físic, Gorka, amb el pas dels minuts, com respondrà el Club Bàsquet Valls? Sí, efectivament, és evident que tenir una plantilla avui més curta en rotació per les baixes, doncs pot afectar si el partit és molt intens, si s'ha de córrer molt, si tal, i sobretot també si hi ha faltes. De moment no està sent una situació, crec que sigui massa exagerada, però si entressin en alguna dinàmica en què els àrbitres doncs, piten sí. més i et carregues, et pots trobar amb que tinguis menys rotació encara perquè tinguis un jugador doncs, amb tres faltes abans de la mitja part o amb quatre en el tercer quart. Doncs veurem, és que són paraules majors. No és tan sols Boris Boykov, que ja arrenques la temporada sense ell i és una aposta exterior que ve després de l'aposta fallida de Daniel Melifongo en el joc interior, sinó que el jugador franquícia Marcus Vinicius et cau. Un dels jugadors providencials com Oriol Besora tampoc hi és avui en el joc exterior. Clar, és que el panorama és molt complicat. Sí, són moltes, moltes baixes. És difícil quan et trobes en aquestes situacions. A més, doncs, li afegeixes sobretot el que dèiem abans, no? Que no és només a l'arribar al partit i tenir sí. més o menys jugadors, sinó el fet de que prepares la setmana i no tens prou gent com per preparar-ho amb intensitat. No? I això... altres anys ho ha viscut el Club Bàsquet Tarragona i el Berni s'encaixava força sí, sí, sí. i enguany li està tocant patir això al CB Valls aquestes setmanes, mira, ara amb la publicitat i veurem com se'n surt el CB Valls avui d'aquesta situació. Ha lliscat Emilio però ha aconseguit salvar aquesta possessió pel seu equip, la té ara Jordi Andreu, un d'aquells jugadors marca de la casa de tota la vida de fora. Ho intentava Llagostera, Jordi Llagostera. Sí, sí, que intentava aquesta situació de 3, ell és un tirador, sí, tirador nat, sí. i és un jugador que si està en dinàmica i li entren, pot fer molt, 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 molt de mal des d'aquesta línia de 3 punts. Un altre que porta també tota la vida al Club Bàsquet Valls i que, insistim, està jugant literalment malalt. No es troba bé. El normal seria que avui no jugués, però ha volgut sumar pel seu equip a fi de descarregar també de minuts la resta de companys. Correcte. Perquè és que si no quedava pràcticament cara bé. Segurament en una altra situació doncs, hagués preferit quedar-se a casa, descansar i recuperar-se per estar al 100% en el proper partit, però avui, en un CBT Valls, amb les baixes que tenen, Llagostera no és un jugador que s'arrugui i amb febre i amb el que sigui seguirà venint aquí a donar-ho tot. És el cas també de Guillem Fàbregas, que estava amb problemes a l'esquena al llarg de tota la setmana i que ha estat dubte fins a última hora, veurem si pot aportar quan arriba aquest triple de Club Bàsquet Valls. Roger Riu... El Valls que torna a situar-se per davant en el marcador, 18-19. Segueix aquesta zona a nivell defensiu, segueix el CBT sense poder trobar les opcions, sí que circulen bé la pilota, però no acaben de trobar bones opcions de tir, i ara que és Marc Buscaïl qui, doncs mira, no ho aconsegueix, i Usman tampoc. Era bona aquesta captura d'Usman Endur i ha fallat el que potser era menys difícil. 18-19, un altre cop des de fora el Club Bàsquet Valls i un altre que surt de dins. Sí, sí, aquesta sortida escopida i semblava ben bé que anava dins, i això... Haurà de vigilar el CBT perquè el Club Bàsquet Valls té molts punts des de la línia 3 sí. i com es fiquin a ficar-la, mai millor dit, patiran molt. Xèrif, gens de ràbia de Xèrif perquè marxarà la línia de tirs lliures i esgarrapa dos puntets pel seu equip per tornar a situar el CBT per davant en el marcador. Parlaves dels números en tir exterior, el Club Bàsquet Valls 28% aquesta temporada, 31 al Club Bàsquet Tarragona. Veiem un dels àrbitres que parla amb Aleix Boada, el director general del CBT, no sé exactament quin problema tenen, no sé si és el tema... Jo juraria que és el tema de la publicitat. De la publicitat. Sí, perquè han hagut de ficar... S'ha despegat un palet. Sí, em sembla que és publicitat nova d'aquesta setmana i no deu haver sortit gaire bé la remesa perquè rellisca. I llavors, clar, ja estan ficant celo i el celo encara rellisca més. Encara rellisca més amb les sabatilles. Patirant, abans l'he passat al base del Valls i... Ja hem vist abans de l'inici del partit que estaven acabant de pagar aquesta publicitat que s'havia despegat sí, sí. un palet. Seguim trobant veiem, amb el cel, ara ho estem veient perfecte aquí amb el zoom que hem fet. I sí, sí, no és... I és una situació problemàtica, perquè a més els últims dies havien sortit alguns vídeos a internet de jugadors de diversos llocs del món, que es lesionaven precisament amb aquest tipus de publicitats. Clar, és una font d'ingrés que tenen els clubs, en moltíssimes pistes veiem aquest tipus de publicitat sobre la pista, però si la publicitat no està ben feta o ben col·locada, és un risc pels jugadors. Que si hem de posar una queixa la posem, Gorka.
Fem-ho, fem-ho. Jo no sé qui és l'empresa que l'ha ficat, però de fet aquests logos són nous, però porten molts anys amb els anteriors. Sí, sí. I no havíem tingut mai problemes de relliscar. Relliscaven més perquè la pista doncs no es netejava com tocaria, que no pas perquè hi hagués publicitat. I en canvi avui pot ser una pista de gel, aquesta zona de... Solucionat, va, que no torni a passar. Sheriff, des de la línia de tirs lliures. 8-20 per arribar al descans, tot un món, i ens agrada veure que, clar que sí, que hi ha derbi. Com no hi ha d'haver derbi? I atac 12 en directe a la televisió pública al Camp de Tarragona. Ha estat Murri aquí, Marcus Kyle, per emportar-se el rebot llarg des de fora amb Víctor Vinós. Ha aparegut Víctor Vinós, per cert, a pista. Exjugador del Club Bàsquet Valls, recuperant-se encara dels problemes físics. Sheriff batallant i una altra falta personal, carregant de faltes ara. El Club Bàsquet Valls protesta. Llagostera. Sí. Important veure Víctor Vinós a pista. Porta. Sí, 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 sí. És una de les millors notícies també d'aquesta temporada, d'aquest tram de temporada, veure que el jugador doncs torna a ser-hi, que mica en mica va recuperant sensacions, perquè... Sí, sí. Però clar, és que no és fàcil, és una lesió complicada, i bueno, doncs t'hi has d'anar trobant, i els hi passa molt. Primer genoll, després venen molts problemes físics, musculars, tendinitis, i també, sense voler en absolut criticar el jugador, a vegades també és un tema mental, perquè has de creure-t'ho, has de tornar i... És complicat, és difícil, està claríssim, és un procés molt llarg. Sí, sí, perquè a més, aquestes lesions de llarga durada, doncs, encara que tu pretenguis pensar que estàs bé, les portes allà i quan tens... No s'arregla, eh? No s'arregla. El tema de la pancarta, de moment joc aturat, un dels àrbitres que xerra amb Oriol Pozo, al cantó Vallenc, veiem els operaris del poliesportiu al Serrallo, i també el director general del CBT, doncs, tractant l'anècdota, de moment, del partit. Esperem que quedi en això i que pugui solucionar aviat. Correcte. També pot ser que sigui simplement perquè volen fer publicitat dels auxiliars de tal, que veiem que porten publicitat a l'esquena. Diguem que de moment la publicitat s'està fent, perquè el plànol, aquest plànol cantant no seria habitual. Com s'ha aixecat absolutament aquesta... A més, el problema és que suposo que això sota porta cola, amb la qual tampoc és una opció aixecar-ho ara, no? Seria pitjor el remei que la malaltia, potser. A mitja part potser podrien intentar fer alguna cosa, però... I és el que tu dius, aquest adhesiu, aquest celo, potser pot provocar que encara el jugador llisqui més. No s'aixecarà la pancarta, o el vinil, però realment pot haver-hi aquest risc. Veurem segur, si segur. Es pot de solucionar fet, ràpid. Jo crec que això és el que està dient l'àrbitre, que així no es pot jugar a bàsquet, que és un risc pels jugadors, i que... I mira, digues, està dient que marxen... Bueno, sembla, pels gestos que fa, sembla que està dient que així no es pot jugar. Doncs, i en aquest cas té raó 100%. Doncs veurem, perquè ens ho estàvem prenent un palet a broma, Gorka, perquè la situació era anecdòtica, però esperem que quedi en això, perquè de moment el joc segueix aturat, i un dels col·legiats, doncs, els seus gestos són ben clars. Mira, doncs xiula i retira tots dos equips de pista. Doncs, de moment, la notícia sí que està a pista, però sense la pilota en joc. Queden 3 minuts per arribar a 8:15 del vespre i el derbi s'atura perquè una lona, una habitual, doncs, marca de publicitat adherida al parquet del pavelló del Serrallo, posa en risc la integritat dels jugadors perquè s'està despegant. I això provoca que hi hagi una aturada no prevista en el joc. Correcte, i com dèiem, és curiós perquè aquestes lones, doncs, potser les anteriors portaven, no sé, 5, 6, 7 anys posades i no havien donat problemes, i el divendres van canviar les lones, ahir es veu que ja hi va haver problemes, aquest matí han tornat a tenir problemes, i ara vèiem abans de l'imatge que, bueno, ho estan provant amb tape, amb el típic de fer els embenats dels jugadors, que és una, almenys això no rellisca. Sí. Enganxa més i no rellisca, veuran a veure si són capaços de salvar-ho, però l'àrbitre no ho veu gens clar. Aquesta aturada, per cert, que potser li agrada menys al Valls que al CBT. Sí, perquè ara estava en molt bona dinàmica el Valls, estava molt còmode a nivell defensiu, ficant molts problemes al Club Bàsquet Tarragona i generant doncs això, molts problemes a l'equip local. Per tant, els trenca el ritme al CB Valls. Estan retirant la lona, Gorka. Doncs mira, jo crec que la publicitat en si demanarà una indemnització. I ara es veu la de sota. Clar, però ara hi ha el perill també que aquesta zona, que esteu veient, no? L'antiga lona, et quedis apagat quan trepitgis en aquesta zona. No sé realment quin serà el tacte que tindrà el jugador. Fixa't que el Jota està provant amb les seves sabatilles de provar. Ara ho està dient Vinós també, que el de sota és pegamento i que no... Bueno, és... Ara el que deies tu abans, que si és pitjor el remei que l'enfermetat, doncs si el de sota enganxa pot fer que ni que sigui una mica, que se't freni una miqueta el moviment, i és una situació molt perillosa per les lesions de turmell, per les lesions de genoll. Per tant, haurem de veure com ho resolen. Els directes, i especialment els esportius, poden passar mil coses a la vida.
has d'estar preparat absolutament per tot, però que una lona provoqui l'aturada d'un derbi CBT Valls i que sigui Dani Tugores qui acabi fent de mopa, doncs té la seva gràcia. Retiren també l'altre, que no sé si estava generant problemes, però crec que és per si de cas. Sí, ja crec que ja és preventiu. Ja que pares el partit per treure'n una, doncs treus les dues i fora. Que quedi simètric el pavelló. La imatge del pavelló del Serrallo, fixeu-vos, l'aturada és absoluta ara. Aquestes banquetes, aquests jugadors quedant fred, que com s'allargui una mica més el descans sobtat, hauran gairebé d'escalfar i reiniciar el partit com si es tractés del primer període. Fixeu-vos, Marcus Vinicius, que passava per aquí, Oriol Besora, Adrià Trubé, que somriu com dient, escolteu, si estava enxufat, deixeu-me jugar, amo sense lona. I el Mopa, Dani Tugores, doncs fent hores extres. Porca. Sí, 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 és una situació bastant rocambolesca. No se li dona malament, a Dani Tugores. Bastant estranya. Ho dèiem. Perquè ara quan veiem que segueixen arribant jugadors del Club Bàsquet Salou, que no sé si veuran més partit o no, perquè estem tenint aquesta situació. Hauran de marxar directament cap a l'aeroport, com s'allargui més aquest partit. Emilio Martínez, que no sap ni cap on mirar, deu dir, escolta, però què està passant? Doncs està passant el que us estem explicant, que no es podia jugar en aquestes condicions, s'aixecava una de les lones publicitàries i han hagut d'arrencar-les literalment, i ara cercant la manera que els jugadors no es quedin literalment apagats. Sí, sí, correcte. Al parquet. I això, no em sé el reglament, vull dir que no sé com està estipulat, però sí que sé que en algunes situacions d'aquestes hi ha un límit de temps en què si els àrbitres veuen que no s'ha solucionat, doncs poden prendre decisions i llavors veurem què passa. M'agrada que em tranquil·litzis dient això, Gorka, que hi ha aquesta opció, esperem, òbviament, que no sigui necessari. Els col·legiats, que no ho hem dit, són Marc Algaró i Martí Seguí. Tots dos han estat els que han dit, escolteu, anem a solucionar això abans de reprendre el joc. Braços creuats. Usman, aquí veiem els operaris del pavelló del Serrallo, treballant a corre-cuita per intentar reactivar el partit. Sí, sí, en directe TAC 12 i no s'està jugant. Estan fent curling. Això és curling, no? No es diu així? Sí, ara que hi ha els jocs d'hivern. Sí, sí, i ara tenim aquí a l'Aleix indicant que vagin més mopes cap a un dels dos costats. Víctor Vinós, Xerran, Roger Riu, Jordi Andreu Carriu, Marcus Vinicius, intentant recolzar, i ho fa als seus companys. Ell, si fos per ell, si fos per Marcus Vinicius, avui estava vestit de curt. Estaria a pista fent-li mal, no tenint-ho tal, però clar, doncs ha tingut aquesta mala sort, va forçar segurament una mica més del compte l'altre dia i ho acaba pagant. Una llàstima molt gran perquè és un jugador, ja no només pel club, que evidentment... Pel bàsquet. Per ell, exacte, pel bàsquet de la província, perdre un jugador d'aquest nivell... Mira l'Oriol, riu l'Oriol... Riu l'Oriol Pozo, sorprès per la situació, xiulets des de la grada del Serrallo, ho deies tu abans, Gorka, molt bon ambient. Molt, molt, molt. A la grada del Serrallo, és que ja feia anys que no veiem pavellons així, perquè no ens han deixat. Efectivament, amb tot el tema del Covid, feia molt de temps que no hi havia gent als pavellons, ara que es pot tornar a entrar, teníem avui una molt bona entrada, i de moment estem veient un espectacle diferent, o sigui, jugadors del Club Bàsquet Tarragona passant la mopa, la Marga... No sé, companys, si podem tornar a veure el cantó dret del parquet, on tenim ara mateix mig CBT escombrant. Gairebé el 5 inicial del CBT, o el 5 que estava a pista, aquí els tenim, fixeu-vos. David Fernández, JJ Miguel, Dani Tugores, que és el cap de la quadrilla. Marcus Kyle, i més operaris d'aquest staff del Club Bàsquet Tarragona, apareix Berni Álvarez. Berni també va fregar una mica amb el peu. Déu-n'hi-do. Però Berni no s'acansa gaire, només amb una miqueta al peu i ja marxa. Ell no era de trepitjar massa la pintura. No. Ell se situava sempre fora del perímetre. Es pot jugar sense aquesta zona. Sí, és que no és necessari. Jo no entenc per què hi ha jugadors aquí, no? Tir de 3 et soluciona la problemàtica, s'acosten els àrbitres. Ja fa uns quants minuts que estem aturats. Crec que quedaven, sí, 3 minuts per arribar a dos quarts. Van més de 6 minuts i Usman arrencant trossets de la lona anterior. Trossets d'adhesiu que s'han quedat allà desats. Clar, és que això, solucionar-ho ara en minuts és difícil. És molt complicat i la situació de l'àrbitre és molt complicada també, perquè segurament al final els membres de l'estaf o de la junta, diguem-ne, qui sigui del Club Bàsquet Tarragona, doncs podrà dir-li, ei, que està bé per jugar, vinga, va, intentem-ho. Però clar, el risc que algú es faci mal és alt i ell no pot assumir aquest risc. 20-19. Quedaven 8 minuts i 7 segons per arribar al descans. Guanyava per la mínima el Club Bàsquet Tarragona amb Cristian Méndez com a màxim anotador, 5 punts. Són els 5 primers punts del partit que li han servit a Cristian per ser el referent ofensiu del seu equip. El màxim anotador del partit fins ara és el visitant Adrià Trubé, mitjançant dos triples, 2-2. Adrià Trubé, Fernando Arias també, l'assistent de Berni, sí, sí. Arrencant cosins. Aquí tothom s'està ficant a sumar per intentar
jugar. De fet, abans Vinícius també estava arrencant trossos per veure si es podia jugar, tot i que ell no pot. Vull dir que aquí tothom té ganes de derbi i, a més, estant com estava la cosa, no? Emocions per tots els equips, que primer s'hi ficava un per davant, després era l'altre. Estava sent un partit prou xulo i és una llàstima que tinguem aquesta aturada. Veiem ara el company del Vallenc, el Francesc Fàbregas, parlant amb Marcus Vinícius, també preguntant què està passant o què estan dient els àrbitres, suposo. Realment la situació, m'atreviria a dir, Gorka, que és històrica, perquè, home, això no passa sovint i de ben segur ho recordarem d'aquí uns anys. Recordes aquell derbi entre CBT i Valls que estàvem explicant en directe a la televisió pública al Camp de Tarragona i que es va aturar per culpa d'un adhesiu que va desenganxar-se? Efectivament, sí, no és una situació en absolut habitual i, efectivament, d'aquí uns anys es podrà dir això, sí, aquell derbi en què va saltar la publicitat. Nosaltres ens ho prenem una mica en conya perquè la situació és greu, perquè no deixa que el partit es desenvolupi, però, òbviament, tothom està bé i no passa res. Però no vull estar a la pell ara mateix de l'estaf del CBT, de l'Aleix, que és qui estava patint i tractant la situació amb la parella arbitral, perquè veurem si té solució senzilla. Una mopa amb tovallola, vull dir, aquí ja estem fent tots els invents possibles per intentar acabar amb aquesta... Sí, aquesta canxina, no? Amb aquesta cola, clar. És que això estava apagat de feia molt de temps. S'ha col·locat un altre adhesiu a sobre i això segueix enganxant el jugador i qualsevol tacte inusual per l'esportista és un risc. Sí, perquè pot semblar que és molt poquet, eh? És com quan a vegades et cau Coca-Cola a casa i el terra de casa doncs va una miqueta més... Però clar, és que aquest puntet pot fer que se't bloquegi el genoll i que tinguis una lesió greu. Llavors, evidentment, l'àrbitre no pot permetre jugar en aquestes condicions i els jugadors tampoc tenen cap interès d'assumir un risc que no toca. El Chacho Martínez amb Guillem Fàbregas. A veure si el veiem, a Guillem Fàbregas a pista jugant, insistim, aquests problemes a l'esquena. Ferran Torres, que avui torna a casa d'ençà el juny del 2021, que no competia aquí al Serrallo, ho va deixar, va marxar al Cambrils de la Territorial i ha decidit tornar a defensar la indumentària del Club Bàsquet Tarragona. Des d'ara ha jugat fora de casa, el CBT, que ha encadenat 3 partits fora de casa i avui debuta com a local. David Lores, el seu primer derbi davant el seu ex-equip. Ara les files del Club Bàsquet Valls. Sí, i ara que anem, jo vaig rebent comentaris per WhatsApp de gent que, clar, que ens està veient des de casa i que està al·lucinant, no?, amb la situació, doncs, poc normal que ens hem trobat avui aquí. Òbviament nosaltres sabem el mateix que vosaltres. Veieu el que veieu, nosaltres us acostem al que està passant, us narrem el que està succeint, però el que està succeint és això, dos àrbitres de braços creuats, entenc que amb raó, Gorka, perquè la situació, si hi ha un mínim risc, insistim, no es pot jugar, i dos clubs intentant solucionar-ho tan ràpid com sigui possible, perquè veia ara que el cantó dret ha deixat d'escombrar-se, de fregar-se, i és el cantó esquerre on s'estan centrant els esforços. Vull entendre que la cistella dreta s'ha solucionat. Entenem que sí, que deu ser això, i que ara és a l'altre costat, i fixa't, el mateix que dèiem abans. Ara són jugadors del CBT, jugadors del Club Bàsquet Valls, tothom intentant solucionar la situació i poder jugar i poder recuperar aquest derbi, que era el que tothom volia, que era el que tota aquesta gent que hi ha avui aquí volia gaudir, i tota la gent que està a casa també veient aquest partit. M'agraden molt els directes, Gorka. Sí. M'agrada l'esport i m'agraden molt els directes i poder explicar absolutament qualsevol cosa que succeeixi en una pista, en aquesta, la del Serrallo, on avui recuperàvem i recuperem el derbi per excel·lència, per història, per bagatge, que és el CBT Valls, el Valls Club Bàsquet Tarragona. Ara tenim la fortuna que hi ha més derbis amb l'aparició fulgurant d'un Club Bàsquet Salou que està fent molt i molt bé les coses i que potser Gorka és el màxim favorit ara mateix Salou, tot i ser segon, una victòria per darrere. Bueno, és que tenen molt bon equip. El Club Bàsquet Salou té molt, molt bon equip, té un entrenador espectacular i, a més, és un projecte que ja ve de lluny, que ja fa temps que fa molt bé les coses i que, per tant, segur que podrà donar guerra fins al final perquè ho tenen tot per fer-ho. Tenen la plantilla, tenen l'estaf, tenen el club darrere sumant en tot el que pot i tant de bo estigui fins al final allà en opcions d'aquest ascens a l'Ep Plata. Dic una victòria per darrere que serien una i mitja, perquè el CBT té 12 victòries amb un partit més, el Salou 10 victòries amb un partit menys. Hauria de guanyar aquell partit i se situaria una diferència del Salou a qui encara ha de visitar. Hi ha d'haver un CBT Salou a les acaballes d'aquesta segona volta dels de Jesús Muñiz, que encadenen 7 jornades guanyant a la Lliga EVA i que demà, insistim, 6:15 en directe a l'estreaming d'Atac 12 i a YouTube. És Castell, Club Bàsquet Salou. Els àrbitres trepitjant perquè
per comprovar si això s'ha solucionat. Veurem, i fixeu-vos, clar, és que és imprescindible reiniciar l'escalfament, com si el partit no hagués començat. Cal escalfar de nou, perquè han passat ja doncs, uns bons 15 minuts des de l'aturada. Berni Álvarez, que parla amb un dels col·legiats, i sembla que la cosa ja podrà reactivar-se. Em sembla que feia l'indicació que tindrien 3 minuts per escalfar, o això semblava, perquè també des d'aquí dalt no podem aventurar gaire cosa més del mateix que estan veient des de casa, no? Havies quedat? No tenia res a fer després, vull dir que no hi ha problema. Fins demà a la tarda que tenim entrenament no tinc res a fer. Jo insisteixo que començo a patir pel Salou, pels jugadors del Salou i per Jesús Muñiz, que no perdin el vol cap a Menorca. Per sort, com que juguen a la tarda, em sembla que tenien un vol força més favorable del que han tingut alguns altres equips quan els ha tocat volar. I entenc que deuen dormir allà. Entenc que deuen dormir allà, perquè... Juraria que no, eh? Com m'explicava l'altre dia el Jesús, que van, arriben, dinen i descansen una mica, juguen i tornen. Crec que era la idea que portaven, però bueno. Sempre és aquell canvi de rutina, el fet de viatjar a les Illes, i és un punt sempre a favor de l'Es Castell o de tants altres equips balears de les categories Lep i Eva, que acostumen a ser molt forts justament a casa seva i que perden pistonada fora de casa. Un equip amb homes amb passat increïble al bàsquet, com Jan Orfila o en aquest cas, bueno, no és l'únic jugador amb passat a la Lliga ACB d'aquest Es Castell, demà rival del Club Bàsquet Salou. Què et diuen al WhatsApp? I ara ens diuen, que espero que no se n'adonin els àrbitres, però que clar que ara no està marcada la línia de tir lliure. No passa res, no ens està sentint ningú, tampoc. No pateixis, Gorka, que no ens estan sentint. Ens diuen això, no? Ostres, ara faltarà marcar la línia, dius, només falta això, que ara l'àrbitre... Javier Bulf, no em venia el nom de l'altre jugador de CB d'Es Castell, Javier Bulfoni. El Chacho Martínez, JJ Miguel, que encara no l'hem vist a pista, jugant sense el xandall i disputant minuts davant el seu exequip, tota una vida al Valls, JJ Miguel, als seus 40 anys, i que està vivint una segona joventut. Ha perdut, ens explicava, 12 quilos des d'inicis de campanya i està millor que mai, JJ Miguel, donant una profunditat increïble al joc interior de Berni. J, Sheriff, Usman, Orion, Ferran Torres, qui li havia de dir a l'estiu a Berni que tindria tantes opcions a la pintura? Efectivament, és una de les coses que sempre costa més, i aquest any les té, i a més té les té amb J, que ha jugat a molts anys a categories FEB, Orion, que ha jugat a categories FEB, Ferran, que ha jugat a categories FEB, que té tres interiors espectaculars i després d'una rotació també molt, molt bona i, a més, amb peces molt diferents, perquè JJ, que és un jugador que m'ha dit no digueu més que soy mayor. O sigui, és un tio jove, el J és un tio jove. És un jugador molt jove que li està donant moltíssim. I això, que són peces diferents, que Orion doncs, et pot obrir més el camp, JJ és una referència molt clara a nivell interior, Ferran, doncs, amb aquests moviments que a vegades sembla que ha de caure però que sempre treu petroli en totes les situacions, i després doncs, amb jugadors una mica més joves que li poden donar més ritme, que li poden donar doncs, velocitat al joc. Vull dir que un joc interior molt, molt xulo el que té el Club Bàsquet Tarragona aquest any. Senyors, hi ha partit en directe, TAC 12. 19 hores, 42 minuts. La parella arbitral diu que sí, que es pot competir, que es pot tornar a gaudir del CBT Valls. Tot, absolutament tot, per decidir-se. Encara som a la primera meitat, segon període, a 8-0-7 del descans. CBT 20, Club Bàsquet Valls 19. Com afectarà la llarga aturada a Valls? Com afectarà a CBT? Sembla que hi havia tirs lliures, perquè ja no me'n recordo on estàvem. Crec sí, que perquè eren tirs lliures per Xèrif. Sí, sí, va, imagina't, fa tanta estona que no sabíem on érem ja. Xèrif Idris, un dels fitxatges del CBT aquest estiu, jove jugador provinent de Ceuta, i que està donant molt bon rendiment, i que és d'aquells jugadors, Gorka, que suma molt també a vestidor, perquè té un tarannà extrovertit dels que realment agrada. Sí, Berni sempre parla molt bé d'aquest jugador. És un jugador que és cert que té moments doncs, que potser el mataries no? com a entrenador, perquè doncs, tira un tir que no toca o fa alguna situació, però que després és tot entrega, és passional, et dona molta energia i, a més, com dius, ha generat un clima boníssim dins la plantilla, d'una plantilla que ja és de per si una plantilla molt xula. Del Vic, primer atac posterior a del Club Bàsquet Valls. Roger Riu, que es deixa la pilota per darrere. S'acabava la possessió, molt forçat a l'atac del Valls. La torna a tenir CBT, condueix David Fernández Linares per Víctor Vinós. Se l'emporta llançant-se a terra. Club Bàsquet Valls vol córrer el Chacho. Domènec, que robava aquesta pilota. Domènec, que per cert, avui té aquí un club de fans. Hem vist passar un munt de gent de família, amics, no sé què, i fins i tot ens ha dit, heu de dir que això és el millor de l'equip. O sigui que avui té gent animant perquè ell és d'aquí, és de Tarragona. Sergi Domènec, aquest alè pivot de 25 anys. També molts anys a la disciplina
del Club Bàsquet Valls. Clar, hi ha molts jugadors que porten molts anys al Valls però són de Tarragona, o han passat pel Valls al seu dia, Adrià Ribas, que han passat pel CBT també, al cap i a la fi és un derbi molt íntim. Borca, que és la cosa més bonica que tenim al Camp de Tarragona. Igual que jugadors com l'Adrià Trué i el Johnny Medina que han passat pel Vendrell, vull dir que JJ que també. Vull dir que és... hi ha molta gent de casa i això és molt xulo. I gent dels clubs d'aquí, gent que s'ha anat formant en les categories inferiors de diversos clubs de la província i que ara tenen la sort doncs, de competir a categoria EVA. David Fernández cobra per Víctor Vinós, ho torna a provar des de fora. Ara sí, triple de Víctor Vinós. I això és una molt bona notícia, no només per ell, també jo crec que pel bàsquet de casa nostra, que vagi recuperant aquesta confiança el Vinós. Efectivament, i abans parlàvem de jugadors que han estat als dos equips, Vinós, que ha estat al Club Bàsquet Valls i també al Club Bàsquet Tarragona. Una temporada increïble al Valls. Sí. Prèvia a la temporada de plata del Club Bàsquet Tarragona, Xèrif, mitja distància, i amb un pèl enorme de sort, Marc Buscail, que aconsegueix dos puntets pel CBT. I el que dèiem ara, jo no sé si des de casa s'ha vist, però Berni, que s'enfadava per aquest tir, perquè és això, no? És capaç del millor i del pitjor en molt poques accions. Aquest tir doncs, no era bo, i per sort, doncs, escolta'm, amb un palmeig quasi de rebot de Marc Buscail han aconseguit aquesta cistella, i entenc que és Oriol Pozo, l'entrenador del Club Bàsquet Valls, qui ho ha parat perquè passaven doncs, anava marxant al marcador del Club Bàsquet Tarragona després de la represa post-publicitat. No ha sentat bé l'aturada al Valls, de moment, veurem si és casual o no. Veurem, però és que realment era el moment on fire del Valls. S'estava sentint relativament còmode i el CBT no ho tenia clar. Clar, això no es pot controlar. Veurem, queda molt per arribar al descans. Tira de llibreta. Oriol Pozo, també. Berni Álvarez. Fixeu-vos, cantó esquerra, inferior, al Jano. Made in CBT. El Jano, Gorka, el tenim avui a la banqueta del CBT per primer cop en gairebé 5 anys. Sí, feia molt de temps que malauradament no podia estar gaudint del bàsquet des de la pista. L'altre dia va poder estrenar-se a domicili. Avui un altre cop aquí al Serrallo i és una d'aquelles imatges que agrada perquè és, bueno, és un històric del club. I fixa't, ajudant, arrossegant una cadira per posar-la al seu lloc i fent el que li deixin i més. Jano, ens agrada veure't bé i si a sobre és a pista, doncs doblement. Fa gairebé mitja dècada que la salut el va apartar del bàsquet i avui torna també al Serrallo, com ho feia Ferran Torres, i són coses que ens agrada explicar aquí a TAC12. Emilio Martínez, defensat per David Fernández, déu-n'hi-do quina parella de bases. Sí, sí, quin gest tècnic que ha fet ara amb aquest revers. És per gaudir, tenim per sort aquí a Tarragona, en tots tres equips, jugadors amb molt de nivell, i això crec que és una sort per la gent de la província per poder gaudir. Ara veiem tècnica per Pozo, no sé ben bé... No ho hem acabat de veure, sí que he vist ja quan es queixava Oriol Pozo de la decisió arbitral obrint els braços. Doncs. Sí, no sé què li haurà dit, però ha marcat clarament la C de coach. Vull dir que se l'emporta l'Oriol i l'Oriol va dient que no. Vull dir que... Però mira, Fernández que falla aquest tir per la tècnica, que quan hi ha una tècnica es fa com un kit-kat, sí. Llavors es va tirar i ara seguiran des del punt on estava el partit, per tant en pilota pel Club Bàsquet Valls. David Fernández, que és molt fiable des de la línia de tirs lliures fins que ha tornat al EVA, està sovintejant el cop amb l'EVA, 0-2 en tirs lliures, ara 0-3. Acaba de començar, però és cridaner, perquè realment té molt bona mà. Mira, fixa't, relliscada en la zona de la lona i es queixa Oriol Pozo, ostensiblement perquè aquí Adrià Trubé literalment li ha cedit el peu, li ha cedit la cama dreta. Li ha marxat, ha relliscat absolutament amb la pintura. Era una de les coses que dèiem, que patíem perquè pogués passar, i aquí s'ha vist, i Oriol que tot el dret del món es queixa perquè no és pràctic poder jugar així, i l'àrbitre que ho para, para el partit, que demana als dos entrenadors que vagin cap al mig, bueno, semblava que feia anar els entrenadors, sí, està demanant als dos entrenadors que s'aproximin, veurem a veure què decideixen. Doncs tornem a la casella de sortida, queden 12 minuts per arribar a les 8 del vespre, 6-10. Per assolir el descans del derbi CBT, Club Bàsquet Valls guanya l'equip local de 7 i la relliscada, claríssima, evident, no hi ha motiu de discussió, d'Adrià Trubé, que torna a aturar el partit per risc de lesió entre els jugadors. Els operaris intentant treballar a la zona una altra vegada i els entrenadors, tant Oriol Pozo com Berni, xerrant amb un dels àrbitres. És que, clar, si hi ha el mínim risc, els àrbitres hauran de fer la seva feina. Correcte. I les queixes d'Oriol Pozo són naturals, eh? Efectivament, o sigui, hi haurà qui vulgui dir que ho fa perquè ara estan a baix en el marcador, perquè no sé què tal, però és que té tot el dret del món a queixar-se quan hi ha una situació com aquesta, que és evident, que és que el jugador rellisca
amb la zona on hi havia la publicitat abans. Vull dir que no... Que vaja, que és una qüestió que s'ha de solucionar, que de moment sembla que estava solucionada, però que aquí hem vist la primera acció on xafa un jugador amb velocitat aquesta zona i rellisca. Veurem. Hi ha un alto al foc. Passa, sí. Hi ha un alto al foc de Marc Algaró i Martí Seguí. Esperem que no torni a passar, sobretot per la salut dels jugadors. Adrià Trubé, ves de fora. Noi, ves fent. Adrià, que no, totes. No sap que han parat el partit. No, no. Ell segueix en la mateixa dinàmica que abans. Espectacular des de la línia de 3 i, sens dubte... 3-3, Adrià Trubé. No, està donant-li molta, molta vida al seu equip, però que són els triples que ha fet, els taps que n'ha fet dos ja i els rebots que està guanyant. Vull dir que està sumant moltíssim. I ara ha tingut aquest punt egoista Adrià Trubé, que crec que a vegades també és necessari. Ha volgut provar-se amb aquesta internada perquè s'estava agradant i ho ha intentat Adrià Trubé sense tanta fortuna. Veiem Berni Álvarez donant instruccions a Joel Uexum i canvi per part del CBT, marxa David Fernández cap a la banqueta i entra Dani Tugores, un David Fernández poc encertat de moment en aquests primers instants a pista, però sempre important, en qualsevol moment pot marcar la diferència. Un jugador que teòricament és del B, però que, bueno, que clar, que qualsevol voldria tindre en el teu B un jugador com David, que ha jugat a l'Eport. Diríem un pare a la vejez Viruela. Ara és del B. Sí, sí. Doncs decisió pròpia. Decisió pròpia sí. A partir d'aquí. Efectivament, porta molts anys jugant aquí, en aquest semiprofessionalisme que acaba provocant que els jugadors fotin moltes hores d'autocar, que vagin molt cansats amunt i avall, i ell ja fa temps que treballa, que fa moltes hores. I quina cistella ara de Johnny Medina. Johnny Medina, un altre vell roquer. Sí, però un altre vell roquer que té molt de talent. És nouvingut al Valls, però que el teníem al segon equip. Seria un cas similar al del David Fernández, que aquesta temporada va acabar sent un fitxatge. Aquí no hi ha hagut entesa. No, aquí Vinós ha suposat que si ell estava en aquesta posició del camp, aquí 45 graus, algú havia d'estar a la cantonada, perquè és com aquelles premisses habituals, no? Ocupa la cantonada. Doncs Tugores, que veia que no podia rebre Vinós, havia pujat i per tant no hi havia ningú a la cantonada. Automatismes que també has d'anar recuperant sumant minuts a pista. Efectivament. Pot passar igualment. Sí, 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 sí. Club Bàsquet Valls a 4 de diferència. I mira ara aquest. El barret del CBT per sortir corrent és Dani Tugores. L'ha recuperat CBT just quan el Valls s'havia situat a tan sols 4 punts des de fora. Orion, triple d'Orion. Des de fora. L'interior del CBT, i això sempre fa mal, les defenses rivals, quan el tio de dins també te la clava des de fora. Sí, fa molt de mal, perquè normalment tu, quan veus un jugador interior que s'obre, et permet fer un passet. Mira, i ara la resposta ràpida de Johnny Medina, també des dels 3 punts. Triple de Johnny Medina. Doncs el que dèiem, no? Si tu tens un interior obert, teòricament pots pensar, doncs va, faig que el meu interior faci un passet cap a dins i pot ajudar en les situacions d'un contra un. Però clar, si l'interior que s'obre és Orion i pot tirar de 3, has d'estar a prop seu i per tant generes més espais i és molt difícil de defensar. 4 minuts pel descans. Dani Tugores, que fa l'intent de provar també des de fora, internar Dani Tugores, i aquesta és marca de la casa. Sí, hi havia hagut un desemparellament defensiu perquè estava Lores amb Tugores i en canvi no he vist qui era, però hi havia un dels petits amb Ferran Torres i per tant no hem pogut trobar la situació interior de Ferran, però sí aquest 1 contra 1 de cara contra un jugador gran. Adrià Trubé, que es desfà de la defensa de Víctor Vinós i que acaba topant amb Ferran Torres. Víctor Vinós, tet a tet amb Johnny Medina. I la pilota torna a ser pel Valls. I aquí la falta per parar aquest contraatac, per tallar l'opció del Club Bàsquet Valls d'anotar fàcil, i en l'acció anterior, hi ha hagut força contacte a prop de l'aro, vull dir que si hagués pitat l'àrbitre, a l'anterior dic a favor del Valls, si hagués pitat falta, no hagués passat absolutament res. Cap dels dos equips amb bonus, fins ara 3 faltes per part de CBT, 3 faltes per part de Club Bàsquet Valls. El Chacho Martínez per Adrià Trubé, s'ha quedat curta aquesta passada, Adrià Trubé, Tugores contraatac. I Dani Tugores fent de les seves. Molt llest, ha estat Murri aquí, sabia que Trubé té un salt espectacular, té unes molles allà a les cames, i llavors l'ha esperat, i ha dit, i ara que et veig saltar, jo faig l'aro passat, fico la cistella i trec la falta. Ha aprofitat la inèrcia del tren Trubé, que s'han portat per davant Tugores, però també la falta personal que dona l'opció a Tugores de fer el tercer punt. Fixa't, Oriol Pozo, desesperat amb aquesta... amb aquesta decisió defensiva d'Adrià Trubé. Sí, perquè el carrega de faltes i és un jugador que estava sent importantíssim. I llavors, evidentment, el vols a pista. I en una situació d'aquestes que ja era un 1 contra 0 cap a cistella, que sí que arribes, però arribes molt forçat, doncs més val deixar que et facin el punt, que no cedir una falta fàcil. I Domènec,
de 3. Completament sol Domènech, sense sort. El dorsal 17 del Club Bàsquet Valls, però el rebot llarg que cau a mans del Valls. La té Emilio Martínez. Defensat ara per Ferran Torres, obrint-se. Tot i això, Emilio prova. I la captura Cristian Méndez, un altre cop a pista. El jove Vilasacà. Orion, postejant a fora per Ferran Torres. Sí, ho prova Ferran. Dèiem abans, quan tens un jugador que pot tirar, has de sortir. Aquí hem vist que era Ferran, que normalment no tira, i per tant la defensa del Valls, que doncs, amb tota la intenció del món estava tancada cap a dins, i Ferran ha dit, doncs si no veniu, jo ho tiro. Això segurament el Cambrils ho tirava, i per tant ha dit, doncs aquí també. El primer tir de 3 de Ferran des que ha tornat al CBT. Que de tant en tant els clava, o els clavava. Sí. Això no s'oblida. Exacte. I no, a ell li agrada. Igual que li agrada a vegades agafar la pilota del rebot i creuar tota la pista botant com si fos doncs, el base de l'equip, no? Això en guany li hem vist fer a JJ Miguel, aquí al Serrallo. Un interior com JJ Miguel, que és un jugador molt gran, habitualment de més pes, i que, en fi, com no podem dir que Jota sigui vell, perquè no ho és, no, ara és capaç de córrer el que no corria fa 10 anys. I ara aquí Orion... L'ha tret de dins. Sí, traient, escombrant aquesta pilota a l'anella. Molt atent Orion. Outerbridge vivint també una nova etapa al Club Bàsquet Tarragona. Ara etapa Eva, després d'aquell pas en categories LEP. El primer any va ser increïble, aquell CBT que va jugar al play-off d'ascens. A Lliga Leport, gira Ferran Torres i apareix la segona línia de Lloeri per salvar els dos punts per l'equip tarragoní. Ja tens mort obligat d'Oriol Pozo, perquè és el moment potser de més crisi de l'equip visitant. Sí. Mira, ho deies abans, a veure si la parada afectava o no afectava el Club Bàsquet Valls. Doncs és evident que sí, perquè estaven molt bé, estaven trobant-se molt còmodes, ficant molts problemes al CBT a nivell defensiu, i en canvi, després de la parada de les lones, la famosa parada de les lones, doncs el CBT ha recuperat el ritme de partit, li ha ficat una marxa més, i ara 11 a dalt, la màxima diferència que hem tingut en el partit, a 2 minuts per arribar a la mitja part. I amb l'afegit de tenir menys banqueta que el teu rival, és la situació del Valls, que juga sense Marcus Vinícius, absent ja pel que resta de temporada arran d'una lesió al genoll que el farà passar pel quiròfan. El Notícies 12 entre setmana i al nostre web TAC12.de/ parlarem amb Marcus Vinícius. I té coses a dir de cara a la temporada vinent. Interessant, perquè hem parlat amb ell fa uns instants aquí al Serrallo. No hi és Boris Boikov, que ja ha deixat definitivament l'equip. Oriol Besores baixa per lesió avui, molèsties a l'esquena. I Guillem Fàbregas, doncs, el tenim assegut. Tampoc pot aportar tant com li agradaria, a banda de Jordi Llagostera, que està jugant literalment amb febre. És difícil. Bello tampoc hi és, Álvaro Bello, un dels efectius del planter que suma entre setmana i que també pot alleugerir de minuts alguna de les peces predominants del Valls. Veurem si el Valls pot mantenir el tipus i salvar aquest instant de dubte abans del descans. Si poden passar coses, diguem-ne, durant una temporada, han anat a passar totes mateixa setmana. Vull dir que li han ficat moltes dificultats al Club Bàsquet Valls, i a sobre, quan estàs ben al partit, se't para per una situació que no té res a veure amb el bàsquet. Han estat també setmanes difícils a l'hora d'entrenar, no tan sols per casos Covid i lesions, també les desenals van trencar molt la rutina de l'equip per la disponibilitat de la pista, en definitiva, que quan alguna cosa ha d'anar malament, doncs totes acaben anant malament, perquè és allò del senyor Murphy. Rebot per CBT, que pot fer encara més gran aquesta distància d'11 punts. Adrià Trobé, un altre cop a pista, després de l'esbroncada del seu entrenador. I recupera la pilota el Club Bàsquet Valls, 1 minut i mig per arribar al descans en directe a la televisió pública del Camp de Tarragona. Recordeu, demà, Cèbol, Torredembarra, Boli, Sant Pere i Sant Pau, Superliga 2. A 2:15, i a la tarda és Castellsalou. Corre Tugores i Ferran Torres. S'ha fet aquí un petit embolic a l'hora d'acabar conduint la pilota cap a l'anilla. Sí, era bonica. Tugores ha vist que venia Ferran i ha dit, vinga, va, te la dono tu, i tu penja't, però la pilota li ha quedat massa avall al Ferran i se li ha escapat. Concessions que segurament no li agraden a Berni Álvarez, perquè... A Berni totes aquestes coses no li agraden mai, però clar, és que al final també és una bona opció, és una bona lectura, vull dir que no... Però bueno, és molt exigent, molt exigent el Berni, i veus, si s'hagués parat a la línia 3 potser li hagués agradat més. Més d'una dècada ja Berni Álvarez a la banqueta des que es va retirar la temporada 2008-2009, des de la 2009-2010 a les files d'aquest CBT com a màxim responsable de la banqueta del conjunt blau. Oriol Pozo ja la tercera temporada al Valls, la de la prepandèmia en pandèmia,
Eva també del CBT i ara vivint el seu segon derbi, el Serrallo en Lliga Eva, dèiem, el darrer el va perdre per 9 punts de diferència, 67-58 en novembre del 2019. Descans per Dani Tugores. Sí, sí, i el que dèiem abans, no? El fet de tenir a Fernández, doncs mira, ara Tugores, descansa una estoneta, ja tornaràs, però és que pot sortir Fernández, pot sortir Gerard, sí que és cert que, bueno, també és cert que això està traient-li minuts segurament a Gerard Estebanell, que és el jugador jove del planter, que bueno, doncs que podria aprofitar els minuts de descans de Tugores i que quan està Fernández, doncs no els aprofita ell. Dos punts des de la línia tirs lliures, Johnny Medina, que tindrà un tercer, Johnny Medina, que aquesta temporada té un promig del 82%, en tirs de dos, en tirs... Sí, en tirs de dos, 82%. Té molt bona mà. Johnny Medina, els tres, que han acabat a dins. És molt bon jugador. A més, té un germà, l'Àlex Medina, que no ha tingut sort amb les lesions, però que era encara millor que ell, no se m'enfadi el Johnny, i que també ha estat els últims anys al Club Bàsquet Valls. I ara mateix el Johnny, doncs, que amb ell el trobés, estan donant-li molta, molta vida al Club Bàsquet Valls. David Fernández, que obre per Joeri, i Joeri Oexum, que aconsegueix el triple per tornar a ampliar a 11 el coixí del CBT respecte al Club Bàsquet Valls. Mig minut per arribar al descans. Emilio Martínez, defensat per David Fernández, a l'esquerra. Johnny Medina, davant té l'oposició de Joeri, intenta blocar Orion, que allarga el braç dret i es fa de nit absolutament per tothom a la Lliga EVA. Pocs sí, jugadors perquè... com Orion. A més, han anat cap a dins, tenia Orion i ha aparegut Christian, amb la qual cosa se li ha tancat tota opció que tingués de poder anotar. L'ha posat en joc ràpid al Valls i ha acabat esgarrapant la falta personal de David Fernández. Parlant de germans, parlaves dels germans Medina, també hi ha els germans Fernández, el Dani, que també va decidir amb el David jugar amb el Copa, i el Dani ha estat fidel a la decisió inicial, segueix el Copa. Sí, sí, el Copa del CBT, que també està fent una molt bona temporada, amb aquest contrast, no? Amb gent veterana que ha estat més amunt i amb jugadors joves que ho estan fent molt bé, també. També hi ha Jordi Barberà, ex-Valls, ex-Cantaires a Lliga EVA de Tortosa i ex-Club Bàsquet Tarragona, on segueix amb el seu segon equip. 20 segons. Temps mort, no? I temps mort. Orion, que fa gestos amb la cara, sempre és un jugador molt... Molt expressiu. Molt expressiu, sí. Crec que ha anat temperant-se amb el pas dels anys, això acostuma a passar, però sí que té aquest punt que a vegades has de saber conduir-lo, portar-lo a l'Orion. Sí, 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 això Bernie realment, bueno, és d'aquells punts, no? Bernie té aquesta capacitat, doncs, de vegades d'agafar jugadors que costa i que hi creguin i que funcionin amb ell, i amb Orion ho va fer, perquè realment hi ha hagut moments en altres temporades amb un Orion amb molta energia, amb molt de caràcter, i, bueno, i Berni va aconseguir que funcionés, i ara tenir-lo a la Lliga EVA és una passada. 10 punts de distància, 2 minuts passen ja de les 8 del vespre, la primera meitat s'ha allargat molt per aquella extensa aturada arran de la programàtica, amb els adhesius que han hagut de despegar de la pista perquè no corrés risc d'ensopegada de lesió cap jugador de Valls i CBT. Em crida l'atenció que no hem vist encara a pista JJ Miguel. No, efectivament no l'hem vist, no sé si... Espero que no hagi passat res durant l'escalfament, però no... O ens hem despistat, vaja, o jo crec que no ha entrat, perquè ho haguéssim comentat, que ha entrat sí, amb jugador sí, jove sí, no, del no, Club Bàsquet. No l'hem vist, a més, perquè és un derbi especial per ell, el fet de retrobar-se amb el seu antic equip. Ja va jugar l'anada, el Joan Avellar. Avui ha jugat 22 segons, sí que l'hem arribat a tenir. Realment ha estat un ball de successos estranys, sí, sí. Aquesta primera meitat, i potser ens hem despistat i no l'hem acabat de veure, però en qualsevol cas molt poca estona a pista de JJ Miguel, que de ben segur, si el partit ho necessita, ho requereix, en la mesura del possible, Berni segur que li dona instants. Darrers segons i cistella de Dani Tugores amb el temps exhaurit i de les que fa pupita, perquè és el màxim avantatge fins ara en el derbi. 4-3, 3-1, 12 punts de diferència a Gorka, que crec que no fan justícia al que s'ha vist. Efectivament, hem vist un inici de partit que sí que és cert que ha començat millor el CBT, però el CB Baix s'hi ha ficat molt ràpid, s'ha ficat a dalt en el marcador en més d'una ocasió, hi ha hagut aquell pujar i baixar de veure qui estava per davant. Han fet molt bon partit fins a l'aturada, i l'aturada de les lones, doncs, els ha girat la dinàmica. Doncs veurem si el descans serà tan o més llarg com habitualment, si l'escurcen o no.
veiem que l'Electrònic marca 9 minuts i mig. En qualsevol cas, comentari ràpid, Gorka, el Valls no li ha perdut la cara al partit en cap moment. La mala sort de l'aturada li ha jugat molt en contra, però podríem dir que el derbi segueix jugant. Sí, evidentment, perquè és el que diem. Hi ha hagut una estona en què han anotat de 3, una estona on no. Com ara surtin de la mitja part i estiguin fins i fiquin dos triples seguits, tornen a estar en partit. Per tant, haurem d'estar molt atents i Berni segur que ara a la mitja part els hi recorda als seus jugadors que és molt important començar bé a la tornada. Doncs no marxeu, fem una petita aturada i tot seguit tornem amb aquesta segona meitat del CBT 43, Club Bàsquet Valls 31, en directe a la televisió pública al Camp de Tarragona, un cap de setmana on continuarem demà al migdia amb el Cèbol, Boli, Sant Pere i Sant Pau, la Superliga 2, i amb la Traca a la tarda, diumenge a la tarda, 6:15, és Castell, Salou, la pugna per ascendir a la Lliga de Plata, entre CBT, entre Valls, entre Salou, l'Olivar i Castelldefels. Tornem tot seguit amb el desenllaç del derbi de tota la vida. Fins ara. El protagonista en el setmanari El Vallenc d'aquesta setmana. Cada setmana entrem al Castell de Vilaseca per conèixer persones singulars, per tenir converses úniques en un indret incomparable. Tarragona. Serveis Funeraris del Camp, SL, reforça el seu compromís amb la província de Tarragona i ofereix a les famílies pressupost sense compromís, cerimònies úniques i personalitzades. Si disposa d'una assegurança de decés, truqui'ns i nosaltres ens ocupem de tot, ja que treballem amb totes les companyies de decés. Mèmora Tarragona. Serveis Funeraris del Camp, SL. Des de fa 12 anys, cada setmana aquí, repassant tota l'actualitat esportiva del Camp de Tarragona, tota aquella informació relacionada amb el món de l'esport que us trobeu quan obriu la porta de casa vostra. Els gols, les cistelles, els protagonistes, els que fan possible que vibri l'esport al Camp de Tarragona, sempre els dilluns al Dorsal 12. Al restaurant La Montoliva ho tenim tot a punt perquè passis un bonic dia amb família i amics. Plats de cuina tradicional catalana perquè sentis l'abraçada de l'àvia i un corral amb gallines, faisans, oques i ànecs. Menús especials per a celebracions, calçotades i monitors de lleure per als més petits. Obert cada dia al migdia. Fes la reserva al 977-8402-68 o a la web www.restaurantlamontoliva.com. Per estar al dia de l'actualitat del teu municipi, Saló de Plens. Portem 400 programes i 13 anys explicant l'actualitat política que ens toca més de prop. Cada setmana, aquí, Atac 12. Atac 12. Nosaltres sempre hi som. Quan ho necessitis, el Tanatori de Tarragona, estarem al teu costat. Perquè en els moments més difícils és quan es nota el caliu dels de casa. Al Tanatori de Tarragona no només facilitem les sales de vetllar, sinó també els tràmits administratius o els serveis de suport psicològic. El Tanatori de Tarragona és transparent, dona servei a les persones i està obert a tothom. El Tanatori de Tarragona és el teu, el de casa.
9 minuts més enllà de les 8 del vespre. Seguim en directe a la televisió pública del Camp de Tarragona. Atac 12 des del poliesportiu del Serrallo. CBT 43, Club Bàsquet Valls 31. Ara hauria d'haver començat ja el tercer període i gairebé hauria d'estar acabant-se. Hauríem d'estar enfilant pràcticament els 10 últims minuts de partit, però aquella llarga aturada per aquests adhesius que veieu publicitaris al cantó esquerre i dret, que s'han hagut de despegar i netejar a continuació, doncs han endarrerit el timing del derbi molt igualat. Borja Bertran, director tècnic de la Territorial de la Catalana de Bàsquet a casa nostra, molt més igualat, dèiem, del que està dient ara mateix l'Electrònic, perquè el Valls realment ha tingut moments de molt d'encert i ha acabat potser patint un càstig sever. Sí, sí, dèiem al principi que anava a ser un partit molt difícil pel Club Bàsquet Valls per les baixes que portava. S'han reivindicat i s'han ficat en el partit fent un molt bon bàsquet, ficant molt difícil les coses al Club Bàsquet Tarragona, sobretot amb aquella defensa en zona que el CBT no s'ha hagut llegir, i l'Alona els ha matat, i sembla una broma quasi, però ha estat tal qual. O sigui, han parat per el tema de la publicitat i a la represa el CBT ha ficat una marxa més, ells no han estat capaços de reaccionar a temps i han vist com els hi marxava el CBT en el marcador. Però vaja, queda molta estona, queda molt partit, torna a semblar un tòpic, però és així, en el bàsquet pot girar tot en molt pocs minuts, i més quan tens doncs, un CB baix davant amb el talent que té des de la línia 3, perquè al final amb dos triples fots 6 punts en un moment i canvies la dinàmica. Escalfant Jordi Andreu i també encara amb el xandall Guillem Fàbregas, un dels jugadors amb problemes físics, en aquest cas a l'esquena, i reduint el ventall de possibilitats d'un Oriol Pozo, segurament molt empipat pel que ha vist al llarg de la primera part, perquè veu que el seu equip hi és i l'atzar tampoc l'està ajudant, que és la tònica habitual de les últimes setmanes. Això va com va, realment quan tot et va a la cara, com li està passant a CBT les últimes jornades, que està fent molt bé la feina, també el factor fortuna acaba somrient-te. Sí, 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 efectivament. Per exemple, també ho vam viure amb el Nàstic de Tarragona, no? Fa uns anys, quan anaven a segona líders i semblava que tot el que pogués passar a favor els hi passava i en canvi, quan et van malament les coses, sembla que tot el que pugui sortir malament t'ha de sortir malament en el mateix dia, no? I aquí vens sense Besora, vens sense Vinícius, Jordi Llagostera malalt, la lona que no funciona, el triple que no entra, no sé què, vull dir, és com l'única tècnica, te l'emportes tu, tot i que no has portat més que l'altra. Doncs sí, sí, sembla que avui no acaben de sortir les coses i tot i així han estat a dalt al marcador, han remuntat un inici de 13-5, per tant ha tingut mèrit i segueixen vius. Si fan una bona arrencada tenim molt baix per molta estona. El Chacho Martínez pot ser, hauria de ser el factor o un dels grans factors que equilibri el derbi perquè hi hagi partit a les acaballes, que és el que volem nosaltres, que hi hagi partit perquè sigui el més emocionant possible. Ja sabeu que nosaltres mai escollim entre el papa i la mama, que a partir d'aquí, si hi ha d'haver pròrrogues, que n'hi hagi i que acabin empatant. Però bé, no és possible, sí, sí, algú haurà de guanyar. És una sort per la província poder tindre aquests partits, aquest nivell de partits en els equips d'aquí i amb gent d'aquí, això és molt, molt xulo, i ara ja només ens faltaria poder aconseguir doncs, tenir algun equip més amunt, que sigui el Salou, que sigui el Valls, que sigui el CBT, que sigui qui sigui, però que pugui pujar algú, i també a nivell femení, que puguem gaudir de les competicions FEB, que tenim tres equips a Copa, equips de primera i tal, però en canvi no tenim ningú en categories espanyoles. Sí, hi ha el Blom Salle i a banda els que seguim a TAC 12. El Club Bàsquet Valls, per ser una salutació a tota la plantilla, aturada aquesta setmana de nou per casos Covid, justament quan havien de rebre el Blom Salle en un altre derbi, ja venien d'aturada la setmana anterior prevista al calendari. També hi ha el TGN Bàsquet, que sí que jugarà demà al matí a la demarcació de Barcelona, l'equip de Víctor Neila, que encadena ja tres derrotes seguides. Veiem Berni Álvarez xerrar amb els seus jugadors, aquí la Rullana del Club Bàsquet Valls. És un dia molt estrany, Borja, perquè fixa't, fins i tot l'estadística de la FEB no està actualitzada. No s'ha acabat la primera meitat i això no passa mai. No, no, doncs mira, deuen pensar que no està jugant-se perquè ha estat tanta estona sense pujar res, que deuen pensar que no, que algú falla i ja no l'han actualitzat. Volíem repassar les estadístiques i resulta que la primera meitat aquí encara no s'ha acabat. Sí que us podem dir que el màxim anotador del partit és Johnny Medina, amb 10 puntets, però bé, és tot com a molt exòtic avui. Molt, molt. Està sent tot molt estrany i el millor de tot plegat, però sí que és la gent. Hi ha molta gent avui aquí, hi ha gent de Valls, hi ha gent de Tarragona, hi ha gent de Salou, hi ha gent de Montblanc, i estem veient molta gent del bàsquet de la província que han vingut a veure això quan ja hem reprès aquesta segona meitat. Orion la té en joc, és el primer atac de la segona part, apareix el marcador per situar-nos. Fixeu-vos, 12 de diferència pel CBT, és el màxim avantatge del derbi fins ara. Pot ampliar-lo Dani Tugores des de fora,
El rebot és per Ferran Torres. Té davant David Lloras, que es fa gran allargant els braços, però sempre troba el seu raconet, Ferran Torres. D'aquestes n'ha fet 750. Sí, és que és molt bo, el Ferran, és molt, molt bo. Jo crec que li va faltar un punt de sort quan va fer experiències una miqueta més amunt, quan el CBT va baixar i va intentar anar a jugar en altres equips professionals, perquè és un jugador molt de talent. No li va anar malament al Granada, però, a més ens explicava no fa molts mesos una visita a Granada on la gent el reconeixia, el recordava i el saludava pel carrer. Sí, però vull dir, però no va tindre aquella continuïtat segurament s'hagués merescut perquè és un molt bon jugador. Mira, ara robant aquesta pilota. I sortint corrent, com tu abans tiburon. Comentaves que pot fer Ferran Torres ara, ha pecat d'excés de confiança, potser en el bot, i David Lloras de Palomero. Mala sort de David Lloras en aquesta cistella, entre moltes cometes, fàcil, perquè s'ha de fer. Sí, és el que dèiem abans, quan pot fallar, falla tot, doncs ara li surt malament, en aquesta acció típica de Ferran, que intentava anar cap a dins, però la pilota segueix tenint el Club Bàsquet Tarragona. Ajudant-se en el cos del rival, sempre doncs, aprofitant al màxim la normativa, el que li permet la normativa del bàsquet. Es llença a terra Dani Tugores per ampliar a 16 ja la distància. Des de fora vol frenar aquesta crisi del Valls. També ho intenta Adrià Trubé, ara un pèl excessiu, potser aquest segon intent, perquè no hi havia opció de rebot pel Club Bàsquet Valls. Sí, és una situació que s'ha vist sol, està en bona dinàmica, ha ficat punts des de la línia 3, i penses, home, si aconseguim ficar-la, retallo de 3. Però també és cert que acabes de fallar un triple, un company ha fallat un triple, guanyes el rebot ofensiu, doncs segurament la millor opció no és tornar a tirar aquest tir. Però bueno, et veus avallant el marcador i de vegades doncs, no prens les millors decisions, sobretot la gent més jove. Hi ha un senyor fent-te fotos, Gorka. Sí, sembla que és el meu pare. Joeri, en joc des del cantó esquerre. Avui estem graciosos, avui. Bueno. Està sent tot molt curiós. Dani Tugores. Ep, infracció i pilota pel Valls. Falta en atac de Ferran Torres sobre Lloras i... I res, pilota pel Club Bàsquet Valls. Un emparellament difícil per David Lloras, perquè Ferran fa moltes coses molt ben fetes, com deies tu, juga molt bé amb el seu cos, aconsegueix sempre col·locar molt bé el peu per jugar aquests reversos per la línia de fons, i el David, que és un jugador doncs, amb molt de potencial, però encara amb un jugador jove, està tenint aquí un duel molt interessant. I pot aprendre molt, també, d'aquests duels, perquè al cap i a la fi no és habitual tenir rivals d'aquesta qualitat, com el Ferran Torres, i això és molt bo pel Lloras, que ja el coneixia a la perfecció, i aquest ha acabat entrant. Sí, triple important, perquè tornes a notar, perquè tornes a creure que ho pots fer, i tornen a la zona, tornen a la defensa en zona. Que li estava funcionant bé al Club Bàsquet Valls i que permet que Fàbregas s'emporti aquest rebot. Fixeu-vos, Fàbregas a pista tot i aquestes molèsties a l'esquena, que pràcticament el descartàvem fa un dia per avui, i Fàbregas ha volgut intentar-ho. També un altre jugador en passat CBT. Sí, el Guillem sap que és aquest derbi i la importància que té pel Club Bàsquet Valls. Ho ha viscut a casa, això, de tota la vida. Efectivament. Amb la qual cosa, doncs, força per poder-hi ser, Llagostera força per poder-hi ser, i de fet abans parlàvem abans del partit amb el Besora i ens deia que estava molt enrabiat perquè ell volia divendres provar-se per veure si podia ni que fos estar uns minuts a pista, però que només estant assegut ja li feia mal l'esquena i que, per tant, era impossible. Si no hi és que no hi havia cap opció, perquè si existís una mínima opció, hi seria. Bona assistència a Dorion i Ferran Torres, dos punts més pel conjunt tarragoní. Clar, és que dèiem abans, del nivell del joc interior del Club Bàsquet Tarragona, però és que Orion i Ferran són dos pivots que podrien estar tranquil·lament a l'E Plata, i avui els tens aquí al davant, en aquest equip, en el Club Bàsquet Tarragona, que a nivell interior està marcant diferències. És que no descobrim res si diem que la temporada passada a l'E Plata el CBT no tenia aquest joc interior. És que no el tenia. No, té millor plantilla aquest any el CBT a EVA que l'any passat. Ara pilota... mira, quasi. Semblava que havien de perdre la pilota. Però sí, té molt millor equip. Bueno, no sé si molt millor equip, però en tot cas sí millor equip aquest any que no pas la temporada passada. Oriol Pozo, desesperança, perquè ara ha tingut el tir fàcil, Joeri, per situar ja el més 18 pel CBT. Sí, és allò dels entrenadors, no? Sempre diuen, si aquest és el tirador, almenys que no sigui aquest el que tira alliberat, que trobin una altra situació, que trobin un altre jugador lliure, però que no sigui el jugador que sabem que és tirador. Molt més encertat el CBT des de l'inici d'aquesta segona meitat i també a les acaballes de la primera part del partit, però sí que és cert que el marcador ens sorprèn, perquè estàvem veient potser més igualtat entre tots dos equips. Sí, ho repetirem durant tot el partit, i la gent dirà que són pesats, però és que realment, fins a la parada pel tema de les lones,
el CBVAT estava molt bé, estava rendint molt bé, estava posant molts problemes al CBT i estaven jugant a veure qui estava dalt del marcador. Tenim a Jota a pista. Efectivament, el jove jugador del Club Bàsquet Tarragona que entra, que és... Que, bueno, abans deia l'estadística que sí, però nosaltres per WhatsApp ens deien que no havia jugat, no sé si realment ha entrat o no. Realment apareixia a l'estadística que havia sumat 22 segons a pista. Jo, sincerament, no l'havia arribat a veure. No, jo tampoc. No sé si en alguna defensa puntual o atac havia aparegut, però realment crec que ho hauríem vist. En qualsevol cas, avui la web de la FEB tampoc és massa fiable. No, avui està fallant tot el que pot fallar. JJ Miguel, tantíssims anys al Club Bàsquet Valls. I ara tancant el cercle, on va començar el CBT. Dos punts ràpids de Johnny Medina. A 15, aquest parcial de 0-3. Molt bona acció. Respira una miqueta. Aquest ha estat un molt bon contraatac. A més, bueno, semblava que el passe anava massa llarg, que els hi sortiria per la línia de fons, però Medina l'ha pogut caçar i ha fet una molt bona acció individual per posar aquesta cistella i retallar una miqueta la distància en el marcador. 5 minuts i 20 segons, som al tercer període, en directe atac 12, Ayoeri un altre cop de fora, aquesta es queda un palet curta i se l'emporta Fàbregas, el Chacho Martínez. I el Valls que intentava tornar a córrer, però en aquest cas el CBT ha arribat bastant ràpid en aquest balanç i per tant paren i juguen joc posicional. Johnny Medina per Emilio Martínez, troba un foradet, assisteix per David Loras i s'emporta el barret de JJ Miguel. Perquè és Jota, direm que és el barret, però li han pres mig braç, el pobre, en aquesta acció. Cristian, des de fora, oposició justament de David Loras. Que ara s'enfada i molt, perquè abans doncs, hi ha hagut molt de contacte en aquesta situació interior, i en canvi ara ell ha arribat tard en aquest ajust defensiu, en aquesta recuperació, i li han pitat la falta. I diu, clar, i això els hi passa molt als jugadors interiors, perquè realment, si el nivell que marquen els àrbitres de contacte interior el permetessin exterior, es veurien unes faves espectaculars. I en canvi, doncs a la inversa no passa, no? És a dir, no, el que sembla o és falta per un jugador exterior, no ho és per un interior. I al final els interiors es cansen de rebre faves allà dins. Orion saluda a tots els companys. Mentre marxa cap a la banqueta, ha entrat Xerif. Oxigen pel joc interior del CBT amb l'entrada aquest a l'epivot. Cristian Méndez per Xerif. Vota Xerif i cedeix per Dani Tugores. Busca el bloqueig Xerif. La torna a tenir sota cistella i força la personal de Sergi Domènech. I el que dèiem abans, una de les claus del partit podia ser precisament aquest fons d'armari, aquesta capacitat de rotació de jugadors exteriors, jugadors interiors que té el Club Bàsquet Tarragona i que en canvi avui, per les circumstàncies, doncs no té el Club Bàsquet Valls. I ara, a la mesura que van passant els minuts, que la gent està més cansada, que hi ha més faltes, doncs ho comencem a notar. Rota el Club Bàsquet Valls i pateixen. Rota el Club Bàsquet Tarragona i té doncs, a Fernández, té a Xerif, té a JJ, està fent canvis de peces d'un altíssim nivell. I en canvi el Valls té molt poques peces i per tant doncs, les seves rotacions han de ser més llargues. I l'esforç és màxim i això acaba afectant també a la presa de decisions. Amb el partit en joc, quan arriba una nova cistella de Sergi Domènech. Sí, una molt bona acció tècnica, fent aquest canvi de ritme en aquestes passes de l'entrada i deixant a Xerif doncs, allà parat perquè no esperava aquesta acció. No puc deixar de mirar JJ Miguel perquè és que està ostensiblement més prim que temporades enrere i això acaba afectant positivament el seu joc. Rubén Llanos fa miracles. Fa, home, tenir Rubén Llanos de preparador físic, jo crec que tu i jo podríem córrer una marató o fer un cim, perquè realment només veure'l amb ell quan està al gimnàs ja és al·lucinant. Des de fora el Valls. I el rebot és per Xerif. Segurament el Jota diria, no és un miracle, és una tortura, el Rubén. Sí, sí, és un treball constant. I ara li piten la tècnica a un jugador del Club Bàsquet Valls doncs... i a l'entrenador o a la banqueta. S'està... Bueno, no sé. Doncs el que faltava, perquè el Valls intentava que no s'ampliés aquest avantatge que havia arribat a estar a ser de 18 punts pel CBT, 15 per sota... Aquesta doble tècnica, no? Entenc? Sí. Veurem, sí, doncs... Sí. Doble tècnica, la primera per afegir terra per mig. La primera consideren que per simular en aquesta acció de Sergi Domènech i la segona per una protesta des de la banqueta. Una llàstima perquè vale, sí, pots considerar que ha simulat i si ja estava avisat, doncs vale, la pites i fora. Però ja està bé en contacte, per tant el jugador pot rebre el contacte i fer aquest gest d'anar cap endarrere i no és una simulació, és simplement l'acció normal, la conseqüència del contacte, per tant.
se la podien haver estalviat. Iori Wexum té un 81% d'encert en tirs lliures. Primera temporada del CBT, 28 punts de mitjana. És dels que més juga. 12 punts, 4 rebots, 2 assistències. Marxa ara cap a la banqueta amb la resta de companys i entra Estevanell. Sí, Gerard Joveníssim Estevanell. Jugador molt, exacte, jugador molt jove del planter, que porta molts anys jugant aquí, que ha estat en categories inferiors amb la selecció espanyola, amb la selecció catalana, i que està vivint aquesta experiència de jugar a nivell semiprofessional. Contra del Club Bàsquet Valls és Johnny Medina, i amb l'esquerra Cristian Méndez evita la cistella de Johnny Medina. Déu-n'hi-do, Cristian Méndez, quina capacitat de salt i d'intimidació té quan aixeca aquests braços, que realment sembla molt més alt del que és, que són 2 metres pelats. Però té unes capacitats atlètiques espectaculars i, a més, té molt bon joc, té molt de bàsquet, aquest jugador, i es nota. També del planter del Club Bàsquet Vilaseca, d'aquella era de Carlos Aparicio, tantes escoles de bàsquet local, equips que al seu dia també van ser a EVA, com és el cas del Club Bàsquet Vilaseca, anteriorment la temporada passada, la ET Torreforta, on va debutar Estevanell en aquesta Lliga EVA. Ara gaudint amb el Valls, el CBT i el Salou. El Chacho Martínez fallant des de la línia d'1, i això tampoc és massa habitual. Té un 80% d'encert. No... L'Exuc amb Múrcia, Sornotza i Jairis la campanya passada. Un dels jugadors importants del Valls, no és habitual que falli des de la línia de tirs lliures, i a més és una llàstima perquè ja que treus la falta i treus els tirs lliures, doncs almenys pots anar a sumar, ni que sigui mica en mica des de la línia de tirs lliures. Un tio vinculadíssim a Valls en la seva primera temporada, intentant adaptar-se a la mar de bé, empapant-se de l'entorn i de la cultura del Camp de Tarragona, que això és molt d'agrair i poc habitual. Sí, ha encaixat molt, molt bé, en parlen meravelles, la gent d'allà de Valls, i això és important, sobretot en això, no? En clubs que són família, perquè hi ha jugadors d'aquí que porten, o sigui, el Valls, que porten molts anys jugant en el mateix grup, i que, per tant, aconseguir que la peça nova s'integri bé i rendeixi des del principi, i no sé si ja l'han portat a fer calçotada o no, però vull dir que ja sembla un mes. Doncs no descartaria que acabi fent castells, Gorka, perquè en parla en català. En parla en català, imagina't, porta mesos a Valls i té aquest desig, no?, d'integrar-se i d'empapar-se d'una cultura nova per ell. El problema que tindrà sent de Valls és que el de triar a quina colla va serà un bon mal de cap, perquè té a Jordi Andreu a l'equip, que és de les joves de Valls, però té altra gent al club que són de la vella, vull dir que veurem què decideix. Escollir colla, que t'he d'explicar. Bé, això es porta una miqueta a la sang, quin remei. Sempre és decisiu a la vida, no, Gorka? Sí, són aquelles coses que per A o B acabes decidint i que t'acaben marcant, no? I que si tries bé com vaig fer jo, doncs t'ho passes molt bé i... Jo aquí no em ficaré, que ja saps que no és No, jo tampoc. No és el meu terreny. JJ Miguel, jugant amb David Fernández, d'Estevanell. Obra per Cristian Méndez. Es desempallega d'Adrià Trubés, Estevanell, que ho acaba intentant des de fora, el rebot és per Xèrif. I JJ Miguel se sent l'ai del pavelló del Serrallo, perquè podien ser els dos primers punts de Jota en aquest derbi. Johnny, per sota de la cistella, joga aturat 2-22. Ha tocat la pilota aquí un jugador del CBT, per tant la pilota és des de la línia de fons pels homes d'Oriol Pozo. Johnny Medina la posa en joc per David Loras, és Emilio Martínez. Des de fora del perímetre, Johnny Medina també molt bé, molt protagonista en l'atac del Club Bàsquet Valls, i un altre salt espectacular de Cristian Méndez, que esperem que no s'hagi fet mal en la caiguda. De moment no s'aixeca, no sé ben bé si ha patit una topada a la cara o es queixa d'algun problema muscular, veurem. Doncs no ho sé, però no és un jugador de queixar-se. No. Per tant, si està a terra, senyal que ha pres mal de veritat. Esperem que no sigui res de l'altre món, però que en tot cas... ara mateix està absolutament inhabilitat. No sé ben bé on ha patit el cop, on té la dolència el Cristian, però de moment s'aixeca sense greus problemes o sense oferir males sensacions Cristian Méndez. Home, ha estat un choque de titanes, sí. Loras i Cristian, i han fotut una bona batzegada allà. També et diré que quan tens 19 anys com el Cristian i 20 com el David Loras, el parquet és una miqueta menys dur. Sí, això ens passa a tu i a mi i no ens aixequen ja d'allà. Cristian Méndez, que fa gestos amb el colze, obria el colze, no sé ben bé, realment no sé ben bé on,
On ha patit aquest cop o quina ha estat la causa de la dolència de Cristian Méndez, que es retira cap al cantó dret amb la companyia Rubén Llanos, que també és capaç de recuperar absolutament tothom. Preparador físic, readaptador, m'atreviria a dir que psicòleg, a vegades també de les plantilles, sí, sí, perquè té la capacitat de convèncer un jugador que creu que no hi és perquè hi sigui. Estabanell, bona acció individual aquí amb aquest gest per desfer-se de la defensa del Club Bàsquet Valls, que recupera però la pilota. No li ha agradat a Berni el que ha vist, demanava temps mort, ha fet que l'anul·lava i ara l'ha tornat a demanar, per tant ens n'anem a aquest temps mort de Berni Álvarez. Sí, perquè teníem a CBT més 15, ara és més 14, que és un avantatge relativament còmode, però hi ha hagut aquell avantatge de CBT amb els successius tirs lliures arran de les dues tècniques patides pel Valls, i el CBT no ho ha aprofitat per acabar de trencar el partit. Correcte, i això deu ser el que es lamenta Berni Álvarez i el que vol deixar clar els jugadors, que no es poden dir, vale, ja estem aquí, estem còmodes amb aquesta diferència, no es poden conformar i que han d'intentar seguir anant cap endalt, perquè saben, Berni sap perfectament, que davant té un equip amb molt de talent i que en qualsevol moment poden anotar dos triples, a fer dues transicions ràpides i canviar la dinàmica del partit. Oriol Pozo, amb els seus companys, tot conscient que és el tram de calendari vital pel Valls, perquè més enllà del Serrallo, la setmana vinent, reben l'Olivar, que és un altre dels equips de la part alta. I si perd avui Valls, potser ja no té marge per l'error. Crec que seria molt injust dir que el Valls, clar que ho intentarà, clar que optarà, perquè té opcions reals, però no ha de ser en absolut imperatiu o excessivament obligat, no sé com dir-ho, pel Valls, el fet de cercar aquesta primera o segona plaça, tenint en compte la situació actual de l'equip. No, està clar, l'únic que sí que és, doncs és una llàstima, no?, quan ets un jugador de l'equip, quan ets a l'Oriol Pozo, quan has fet una plantilla que pintava molt bé, que les coses anaven molt bé, i et comencen a sortir situacions estranyes, que ara has de fer fora un jugador, que ara n'hi ha un altre que plega, que ara tens un que es lesiona, que ara no sé què, coses que no et sumen i que fan que allò que podria haver estat, doncs, arribar fins a final de temporada amb opcions de lluitar-ho i la il·lusió de poder-ho lluitar, se t'esvaeix, no? Però de moment segueixen vius i estic segur que ho intentaran lluitar fins l'últim segon. Per tancar la temporada de la millor manera possible, sigui per optar l'ascens o no, tant és, entre cometes. 8:45 del vespre en directe a TAC12, també a través de l'estreaming TAC12.de/ i al canal de YouTube. Pilota per JJ Miguel, combina amb David Fernández, de Xèrif, d'esquenes a David Lores. Obren per Marc Buscail, joventut al poder. Buscail, estava en ell, gairebé aquí. Hi ha gent que no pot conduir encara per edat. Efectivament. S'acaba la possessió de CBT, forçadíssim. Xèrif Idris, mare meva, quin triple de Xèrif Idris. Però dèiem abans, no?, quan surt tot malament, diguem-ne, et surt tot d'esquena, i en canvi a la inversa, quan et surt tot, et surt tot. Aquest tir és una gran defensa del CB Valls, aconsegueixen que el jugador rebi un jugador interior gairebé al mig del camp, s'aixeca, tira un meló, i va al meló, no entra, toca taulell i acaba entrant. I és molt mala sort. Reacció ràpida, Roger Riu, amb aquests 2 punts sota de l'anella. Segur que si li preguntem després pel Xèrif, per aquesta acció ens dirà el Xèrif que això estava buscat. Sí, que ho entrena. Estava preparat així. Que això ho entrena, que hi ha dies que ve al matí aquí i tira des de mig camp. Déu-n'hi-do. 59-44, més 15 per CBT. Marc Buscail. I Riu que donava vida al CB Valls i que té també una cleca aquí al pavelló. Hem vist abans una sèrie d'aficionats. Té suporters, que eren, sí, amics de... Entenem que amics, perquè ens han dit que el venien animant ell. Doncs ja ens agrada. Afició per part de tots dos equips avui al pavelló del Serrallo. 15 segons i aquí podria acabar-se, si ho decideix Xèrif, el tercer període. Acabat frenant perquè marxava gairebé com un coet cap a la cistella, posa seny el més jove. Estava en ell, que podria jugar-se a ell mateix. No, acaba combinant amb Xèrif i arriscant moltíssim. S'acaba la possessió, s'acaba el temps, millor dit, i es queda curtíssim el tir de Marc Buscail. Doncs sí, llàstima, perquè ho ha fet molt bé Xèrif frenant-la per jugar-la sencera, per no donar opció al CB Valls de tenir una possessió més. I Jota estava sol sota l'aro, sí, però bueno, també a la primera meitat no ha jugat, segurament encara no porta les sensacions i el ritme com per veure-ho clar, i ha vist a Marc Buscail i li ha dit, pues escolta, te la dono tu i fica-la de 3. Però no ha entrat. Oriol Pozo, què està explicant ara l'Oriol? Menys 15 per Valls, que hi ha 10 minuts, és molt difícil per Valls. Sí. Què pot fer ara Oriol Pozo per intentar, doncs, buscar encara aquesta remuntada? És molt difícil, però si hi ha algú els has de dir, has de recordar ell. Hi ha hagut moments de partit on hem estat molt bé. Com? Doncs fent A, B, C i D, que és el que hem treballat, que és el pla de partit que portàvem, i per tant intentem recuperar aquest pla de partit
tornem-nos-hi a posar, acabaran entrant els triples perquè tenim el talent per ficar-los, acabarem trobant situacions interiors per col·locar-les, però necessitem frenar una mica doncs, el CBT. Si són capaços de tornar a ficar-li pegues al CBT, com hem vist al primer quart, tindran opcions de retallar aquesta distància i al final, si estàs als últims minuts amb una distància inferior a 10 punts, doncs pots somiar amb que Llagostera s'aixequi i contra la febre i contra tot doncs fiqui un triple, que trobi el fiqui, miqueta en el partit. Sí, sí. O que aleshores des de la banqueta anoti de 3, no? Vull dir que... No acabo de veure satisfet a Berni. Bueno, però és que Berni, jo no l'he vist satisfet mai. També tens raó. He estat un any amb ell de segon entrenador i estava enfadat quan vam acumular 6 partits seguits perdent i estava enfadat quan en vam fer 7 seguits guanyats. Vull dir que no... que ell sempre veu coses a millorar, sempre, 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 i de fet jo crec que és una de les claus que el va fer un grandíssim jugador i que fa que sigui un grandíssim entrenador. Ho estava comentant i realment jo mateix m'estava responent. És que Berni no en té mai prou. Mai. És capaç sempre d'extreure el millor una miqueta més dels seus jugadors i aquesta és segurament la clau de la dilatada experiència ja de Berni a la banqueta del Club Bàsquet Tarragona, tant a Lliga l'Eport al seu dia, als inicis, com a Lliga l'Emplata i a la Lliga EVA. Dels àrbitres xerrant amb Jordi Llagostera, veiem el Xacho Martínez, amb Gerard Estabanell, a punt d'arrencar ja aquest quart període, mentre van desfilant jugadors del Salou, sí, que li costa per darrere nostra. T'han sentit abans que deies que no havien de perdre el vol i tal, i llavors... És que crec que han vingut tots, eh? Diria que els he absolutament a tothom. Sí, sí. Atac del Valls, que acabarà buscant aquesta cistella dreta. Continua atacant a la dreta el Valls per acabar ja el derbi. En directe, atac 12. Emilio Martínez, a 2. Ara sí. Han jugat molt bé aquesta situació de pick and roll. Ha sortit absolutament sol del bloqueig perquè el Gerard aquí s'ha despistat i malgrat Jota li estava cantant on tenia el bloqueig, doncs s'ha quedat enganxat en aquest bloqueig. I Martínez, que no ha fallat, i ha aconseguit retallar una miqueta les distàncies. De fora, David Fernández. Batalla per la pilota, Marcus Kai se l'emporta davant, Adrià Trubé, ara és Xèrif qui apareix i la pilota que acabarà sent per pel Club Bàsquet Valls. Xèrif ha tocat la cistella i per tant anul·len aquesta acció i li donen la pilota al CB Valls en aquest rebot, que fins ara Trubé havia estat el dominador de totes aquestes accions de rebot, ara Marcus Kai li pispava la cartera per l'esquena, però han tingut un pèl de sort ara. El CB Valls, a veure si també aconsegueixen anotar ara, repetint. Estan repetint calcada la mateixa jugada d'abans. Emilio Martínez prova des d'on abans la clavada, ara es queda un palet curta i apareix Roger Riu per conservar la possessió pel Club Bàsquet Valls. Giragonsa d'Emilio Martínez i se l'emporta el CBT, 8-53, doble defensa sobre Xèrif, que ha acabat enviant un moló però menys encert que aquell triple anterior. I ara Xèrif que es precipita i Roger Riu que li esgarrapa una falta personal, la cistella i un tir lliure. Sí, en l'acció anterior Estebanell ha vist molt clar que Xèrif marxava sol i que en canvi ell estava pressionat i que per tant era una opció per fer aquesta sortida de pilota, però Xèrif, doncs, entenent que no li toca amb ell pujar la pilota, clar, anava mirant l'aro i anava corrent sense fixar-se en la passada. Ha entrat Ferran en el lloc de Xèrif. Sí, ara estan a la banqueta, no es veu des de casa segurament, però nosaltres veiem aquí a Berni parlant amb Xèrif i comentant els detalls. Un altre dels jugadors que està creient molt en Berni i que Berni n'està traient un molt bon rendiment. El procés d'aprenentatge de gent jove com el Xèrif, que està rendint molt bé aquesta temporada. Com tants i tants joves barrejats d'algun veterà, com Ferran Torres, que ara li han pispat la pilota. I Trubé, que ha estat molt, molt bé aquí, saltant en aquest 2-1 amb Ferran al poste baix. I llàstima que se li ha escapat una mica la pilota perquè era una acció molt clara de sortir al contraatac i de poder fer una nova cistella i retallar encara una miqueta més les distàncies. Perquè nosaltres volem que el derbi s'allargui. Home, evidentment. Quanta més igualtat hi hagi, més divertit serà aquest partit. Com anem bé de temps, com la cosa va ràpida, hem decidit que ens agradaria una pròrroga. Però perquè ens agrada el bàsquet. Quin programa va darrere, avisa'ls que anem tard. Hi ha el Joan Riba, a continuïtat, que això ho soluciona sense problemes, però diu Orion que no, que vol sopar d'hora. I Orion acaba de cascar-se un altre triple, que ho dic de memòria, no és el primer. Crec que és el segon d'Orion Oderbridge, que sí, perquè n'ha tirat un segur, sí, des de posició central, que és el que hem comentat, sí, de la sort de tenir un jugador interior com ell, i ara que clava aquest, que a més estava defensat, tenia la mà davant, vull dir que clava el triple i que fica sorra de per mig i allunya una miqueta la reacció del CB Valls. I després el que parlàvem tota l'estona del tema de les rotacions, fixa't, ara han de donar-li descans
a Martínez, Bejoni altre cop a pista, i és la llàstima perquè si tinguessis segurament doncs, més jugadors, haguessis fet alguna rotació més curta i podries tindre pista tots dos durant tot el que queda de final d'últim quart, i per tant, amb aquest 6-2-4-8, doncs amb Joni i amb Martínez de pista a la vegada, més Trobé, que està espectacular, doncs podries tindre encara més opcions de retallar. L'esport és com la borsa, fluctua. Les sensacions i el rendiment d'un equip. Fixa't on estava el CBT a finals de 2021, encadenant derrotes i amb molts dubtes. De cop i volta tot canvia, arriba David Fernández amb més pes o menys pes, Ferran Torres, i tot torna a funcionar. Doncs va com va. El Valls fa 4 dies, com aquell qui diu, no podia pensar-se que es trobaria en la situació que es troba ara. Però l'esport també té aquell punt de fortuna o de mala fortuna, com està passant ara pel Valls, i de bona fortuna pel Club Bàsquet Tarragona. Efectivament, i és una llàstima, però bueno, estem segurs que el Valls ho seguirà lluitant i que té plantilla per, a la que recuperi un parell d'efectius, tornar a donar guerra com estava donant al principi d'aquest partit. Un altre cop Orion de fora, ara no, però apareixia un tal Ferran Torres per emportar-se el rebot, almenys de moment no l'havia perdut el CBT, té problemes per lligar el rebot al Valls, ara sí, Roger Riu. Com l'ha salvat Llagostera saltant fora de la pista per recuperar aquesta pilota. Sort que està malalt. Sí, perquè imagina't si estigués bé. El Berni estaria patint els triples de Llagos. Llagostera intentant amb aquesta bombeta superar els llargs braços de Ferran Torres, que és qui rep aquesta pilota i qui l'acaba perdent. Sí, ara és joc d'imprecisions, eh? Perd la pilota al Baix, perd la pilota al CBT, perd la pilota al Baix. Tampoc té massa pressa ara CBT. No, efectivament, t'anava a dir això. El CBT doncs, no el perjudica, els nervis del Berni sí, però el CBT en si no. I en canvi el Baix necessita doncs, no perdre pilotes per anar convertint cada possessió que té en cistella. Barberà CBT. El Barberà és el cué amb 3 victòries tan sols en 13 jornades. Serà el següent compromís dels del Serrallo un altre cop a domicili. D'aquelles pistes on en principi no pots perdre perquè és on se suposa que els bons han de guanyar, perquè qualsevol detallet pot provocar que et quedis fora del play-off. Johnny Medina escurçant la possessió. Sí, sí, sense sort. Més 14 encara per CBT. Molt bé, Quimar Buscaïl aguantant-li l'1 contra 1, aprofitant la seva envergadura per no deixar fàcil el tir. I ara, tirant de 3, tot i que sense encert. Ferran Torres se l'emporta, té davant David Lores, cedeix per Marc Buscaïl, Orion ara fent gran i ample el parquet al CBT. I 2 puntets per David Fernández. També retrobant-se amb la cistella, David Fernández. No li ensenyarem ara al David Fernández a fer bàsquet. No, porta molts anys fent molt bon bàsquet, ja ho feia al Baix, ho ha fet al CBT, ho feia fa uns dies a Copa i ara ho torna a fer a la Lliga EVA. I veiem que tornen jugadors importants del Baix, torna Martínez i torna Domènech, quan Pozos desespera perquè perden novament una pilota i cedeixen 2 punts més i temps mort. Transició ràpida del CBT, senzilla per Dani Tugores, per situar el més 18, ja temps mort necessari. Diria fins i tot per respirar, perquè al Valls ara li està faltant una miqueta d'aire. Sí, efectivament, però és que és normal, eh? És que ho hem dit des del principi. Venen amb baixes, no han pogut preparar el partit com els hagués agradat, perquè han tingut situacions estranyes aquesta setmana. I ho estan pagant ara, i en canvi el CBT està en una dinàmica dolça, té molta rotació, pot fer descansar tothom, i el partit se'ls ha fet més llarg al Club Bàsquet Valls del que els hagués agradat. Em preguntaves abans per la graella a TAC 12 si l'aturada ens esterotava els plans, doncs m'avisa el company de l'equip tècnic de TAC 12 que a les 9 tenim el Converses al Castell, el programa d'entrevistes des del Castell de Vilaseca, és a dir que de moment anem on time, la pròrroga d'esterotaria la graella, i a 9:45 recuperarem el piro musical de les desenals. Bueno. De les desenals de Valls 21-1, que van tenir una cobertura sense precedents aquí a la televisió pública del Camp de Tarragona. Brama el Serrallo, i això ens agrada, més enllà del resultat, favorable als interessos de l'equip local, perquè significa que ha tornat l'afició al bàsquet. I ha tornat sense gairebé cometes, sense pros. Encara estem enmig d'una sisena onada. Seguim lluitant contra la pandèmia, però això comença a tenir un altre color. Fixa't la cara de JJ Miguel, crec que està emprenyadet, el J. Sí. No fa cara de content. Ell segurament vol agradar avui, vol sentir-se còmode a pista i bé, queden encara minuts. De ben segur que tindrà l'opció de canviar el gest abans que s'acabi el derbi. Un tio molt competitiu, molt exigent amb si mateix. Si no, no estaria a pista ja. Efectivament, si és un jugador que porta molts anys, que si per alguna cosa destaca és per aquesta entrega constant, i és evident que no li està fent gaire gràcia el no trobar-se a pista, no? Perquè, bueno, perquè ell va sortir de Valls la temporada passada, tenia moltes ganes de jugar aquests derbis,
I bueno, Berni ha considerat que avui doncs, no tocava fer aquesta gestió de minuts amb ell i, evidentment, doncs, a tots els jugadors, i això és bo com a entrenador, també t'agrada que els jugadors s'enfadin quan no són a pista. I a la vegada és molt generós. Bona defensa del CBT que provoca que s'exhaureixi la possessió de l'equip visitant, generós en el sentit que és conscient que hi ha moltes opcions en el joc interior del CBT i que això pot passar. Al cap i a la fi no poden jugar tots. I ell també suma en aquest sentit amb els joves, Usman, que és una criatura, podria ser perfectament el seu fill, Xèrif, de dir, escolteu, aquí tots remem cap a la mateixa direcció, ens empiparem puntualment, però el bé comú és el que importa més enllà d'egoismes i personalismes. Ataca el CBT, menys de 5 minuts ja perquè s'acabi el derbi. Orion. Hi ha hagut passes, Dorion. Doncs sí. Estava ballant. Sobre la pintura, potser és que ha relliscat a la lona. Ara no ha relliscat una miqueta així, excessivament ostentós en l'atac Orion Oderbridge, i els àrbitres no han dubtat a l'hora de xiular les passes. I mira, estem en aquest derbi d'Eva, però Lores, Trubé, Fàbregas, Cristian, Buscaí, l'Estebanell i Guixens, que avui no hi és però que sol jugar també, tots aquests jugadors l'any passat estaven a Copa i aquest any estan rendint a un nivell altíssim a la Lliga Eva. I tots aquests jugadors estan per sota dels 22 anys. Per tant, un futur espectacular el que tenim aquí a la província. I per això seria molt xulo que algun dels clubs doncs, pogués donar el salt més amunt i poguéssim veure aquesta gent jove gaudint de les categories un palet més professionals que són per sobre d'Eva. Doncs sí, i hi ha l'altra opció, que no és que sigui la tercera, és una opció com qualsevol altra, la del Salou, segon classificat de Lliga EVA, demà en directe a l'estreaming d'Atac 12, és Castell-Salou, des de 4:45 de la tarda, amb Jesucito Sarmiento i Adrià Baget, el base lesionat del Salou, que ens farà els comentaris tècnics, a fi d'intentar estar a l'alçada del Gorka Bertran. No, jo estic intentant no quedar malament, perquè la gent veurà demà el talent en tots els sentits de Baget, i per tant serà molt difícil estar a la seva alçada. Mira que t'ho han posat complicat a la primera meitat amb els incidents que hi ha hagut curiosos de la primera part, quan tenim a terra David Lores, sí, queixant-se de... I queixant-se molt. Esperem que sigui només una acció dolorosa i prou, perquè l'únic que li faltaria al Club Bàsquet Baix és perdre un altre jugador. Doncs veurem de moment la resta de... Senyalen el turmell, els companys senyalen que és el turmell, que s'ha torçat el turmell. Doncs tenim a la resta de 5 a pista del Valls, atents del seu company, que ara fa un gest no de dolor, sinó de resignació. Sí. Diria que la imatge és bona, és a dir, que no sembla que sigui una cosa greu, però que possiblement fa que hagi de retirar-se de la pista. També s'acosta Rubén Llanos, bon detall del preparador físic i físio del Club Bàsquet Tarragona, sí, interessant-se per l'hora. Que el tenia a les seves ordres, diguem, la temporada passada, perquè estava aquí a Tarragona. També Marcus Vinicius, el veiem just en la part frontal de la imatge, acotxat. Això és una mica... No me chilles que no te veo ara mateix. Marcus Vinicius i David Lores obre els braços com dient, per què m'ha de passar a mi això ara? Pot trepitjar, sí, pot caminar, sí. Sembla que va una mica coix. Sí, l'únic és que és una llàstima, anava a dir una paraulota, però perquè a més estava bé, estava tenint minuts, estava creixent. A més, l'equip el necessita perquè té els altres jugadors lesionats, té Vinicius lesionat, i per tant també ell, que ha estat, doncs, diguem-ne, jugant pocs minuts perquè t'havia per davant, sí, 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 a Vinicius, que és una meravella com a jugador, ara que tenia l'opció d'estar recuperant aquests minuts, doncs si s'ha fet mal vol dir que avui ja no juga, però que segurament el cap de setmana que ve no podrà jugar, potser el següent tampoc, i per tant també és una llàstima que quan veus que pots tornar a tenir doncs, un major protagonisme, se t'escapi per una lesió, no? Esperem que no sigui així, que pugui competir dissabte vinent a casa contra l'Olivar. Recordeu que el cap de setmana de Carnaval, quan recupera aquesta pilota davant, trobé a Dani Tugores, ell mateix a la juga i l'acaba aconseguint. El cap de setmana del 26, aquell del Carnaval, que en principi no hi ha lliga, el Valls aprofita per recuperar el partit ajornat a casa contra el Castelldefels. També serà el cas del Salou, que aquell cap de setmana també competirà el dissabte 26, ho dic de memòria, davant el Barberà, un altre partit ajornat per la Covid. Hem d'anar fent net. Sí, sí. Aquesta temporada ja ens hem acostumat a que això és lo habitual. Tenir partits, mira, per exemple, les noies aquí, el primera femenina del Club Bàsquet Tarragona, va jugar ahir a la tarda i ha jugat avui davant del... O sigui, just abans d'aquest partit de l'Eva, perquè han de recuperar partits. Vull dir que és una realitat. I que també és una de les altres coses que t'acaba condicionant, perquè et trobes amb que de cop tens 8 partits, de cop no en tens cap, de cop... necessites jugar 3 vegades en una setmana, sí, sí, i els sí. Hi passa a tots, a l'ACB i a més avall, no? El Barça de bàsquet, que ara li han suspès el partit contra Múrcia i arriba net a la Copa del Rei, però en canvi quan torni a la Copa del Rei haurà de recuperar partits i la resta no. Vull dir que
És una mica rocambolesc tot aquesta temporada. I mai saps com arribaràs a aquella data on en principi no havies de competir, toca jugar i no saps si tindràs alguna baixa, si... Correcte. I et suspenen un partit i potser estàs en el millor moment, exacte. I després arribes allà i tens una situació diferent. La Copa Catalunya ho hem viscut moltíssim, que s'estan encara recuperant partits entre setmana, això genera un desgast de cara al cap de setmana i també alguna possible baixa. Sí, el TGN després, no li ha sentat bé, per exemple. Correcte, i després una cosa que no estem habituats en aquestes categories més baixes, que és el que els hi passa als equips grans, tant masculins com femenins, quan tenen a Europa, no? I és que tens un partit entre setmana i un partit al cap de setmana. Llavors no pots entrenar com t'agradaria. Sí. Perquè jugues, per tant el dia següent has de descansar, el següent li fiques una mica de ritme i et trobes el següent partit. A sobre, la Lliga EVA i a la Copa Catalunya femenina, la gent té la mania de treballar i estudiar. Sí, és una mala mania que té la gent. Mira, per viure d'alguna cosa. Adrià Trubé. Sí, sí, perquè tant de bo ja els hi agradaria a tots els jugadors que veiem avui i a les noies doncs poder-se guanyar la vida amb el bàsquet, però si ja en femení costa moltíssim, fins i tot a la Lliga femenina, doncs imagina't a Copa Catalunya. I cada vegada més, perquè cada temporada la Federació Espanyola s'inventa una nova lliga, una nova divisió femenina, agreujant el problema. Estàs una miqueta més lluny de dalt. 4 de 5 en triples, Adrià Trubé. Molt bona mà avui en el tir exterior, Adrià Trubé. La juga ara amb més paciència al ball, segurament deixant córrer una miqueta el temps. I buscant molt bé aquesta acció interior. I Roger Riba acaba a terra i la recupera CBT. Molt murri, molt a Tugores, perquè sabia que aquí tenia inferioritat, perquè Riu és un jugador molt més corpulent, molt més fort. Ha carregat la primera vegada, Tugores ha dit, tornaràs a carregar, doncs ara faig un passet enrere i quan vas a carregar caus perquè ja no hi soc. La intel·ligència de tios com Dani Tugores, que tot i la joventut, 26 anyets, ja porta mitja dècada aquí al Serrallo i són moltes experiències, batalles viscudes, que et permeten saber llegir cada situació de partit. Entra Marc Buscail, aquest encara ha de completar moltes guerres, i marxa el sergent, Orion. Sí, i una de les sorts que tenen tant en un equip com en l'altre és el fet de, doncs, com dèiem abans, no? Lores i Vinícius. Ara perquè s'ha lesionat, però ostres, tu estàs entrenant cada dia amb un jugador que és top i per tant et farà créixer. Aquí, Tugores i Estebanell es defensen l'un a l'altre durant la setmana, es fan créixer l'un a l'altre. I per els jugadors joves, poder tenir aquests referents a la pista i al dia a dia doncs és espectacular. Per això és tan important poder fer almenys un 5 contra 5 entre setmana. I a vegades, depèn de la situació, no ho pots fer i això s'acaba notant al cap de setmana independentment que hagis recuperat efectius. Si no has treballat bé de dilluns a divendres, dissabte molt possiblement no mostraràs la teva millor cara. És molt difícil, encara que vulguis i encara que, doncs, com hem vist avui, els jugadors del CB Baix que les han lluitat totes, que ja han anat a tot, però és que durant la setmana no s'han pogut preparar. I per tant es nota segur. I sense això... treure cap mèrit a CBT, que segueix on fire com a just líder en solitari d'aquesta Lliga EVA. Sí, sí, però oi, això hi ha entrenadors de CB que ho expliquen, no? Hosti, prefereixo tenir una plantilla llarga, encara que potser sigui un pèl amb menys qualitat, que tenir una plantilla més curta, amb molta qualitat, però que llavors no puc entrenar com m'agradaria. Minut i mig. Més 20 per Club Bàsquet Tarragona, ara abusant un palet del tir exterior al Valls per també economitzar els esforços i intentar maquillar l'electrònic. Dos intents consecutius i que acaben en el rebot de Dani Tugores. Insistim, Barberà CBT, Valls, El Olivar, la setmana vinent el proper partit al Serrallo del CBT serà contra el Castelldefels. Un altre duel de la part alta, un Castelldefels amb poc marge per l'error després de ser superat clarament pel Salou la setmana passada i també en directe atac 12, dos punts per Usman. I ho dèiem i ho tornem a dir, el marcador no reflexa el que hem vist durant una gran part del partit. Sí. Hi ha hagut una igualtat molt gran a l'inici, les lones han trencat el ritme del partit, han parat el partit i qui ha sortit pitjor parat ha estat el CB Baix. I ara, doncs sí, doncs a base de passar minuts s'està trobant. Que crec que segurament s'hauria notat. Sí, sense però... la incidència de les lones al factor físic, era però inevitable que acabés pesant. Allargar una miqueta, sí. Haguessin pogut aconseguir doncs, no estar tan lluny, sí, sí, sí. I en canvi doncs, no. Marxant no, millor sabor de boca. Efectivament. 49 segons, o gairebé 50 segons, perquè s'acabi el derbi. En directe a la Televisió Pública del Camp de Tarragona, des de fa més de 12 anys, explicant-vos tot aquell esport de proximitat al que us trobeu quan obriu la porta de casa vostra. Demà seguirem 1:45 en directe des de Torredembarra, al pavelló Sant Jordi. Mentre veiem la xapa de Ferran Torres, Cèbul, Torredembarra, Boli, Sant Pri, Sant Pau, el Cèbul, més que salvat, molt bona temporada, els Iñaki i Bescós, i que volen xafar la guitarra al Boli, Sant Pri, Sant Pau, que encara pot assolir l'ascens a Superliga. La tarda la completarem el diumenge, el completarem a la tarda, demà mateix 2:45, amb l'Es Castell, Club Bàsquet Salou, via streaming.
en aquest darrer cas, el Les Castell Salou, tan sols a través del nostre streaming. 25 segons, veurem si és l'última possessió del partit, si la llarga CBT, per deixar-ho ja aquí. Obre el camp, l'equip local, el tir des de fora, que permet al CBT allargar l'atac, tot i que aquesta pilota acaba en mans de Joni Medina, que segurament la matarà aquí. Roger Riu, que demana ja gairebé bandera blanca per matar el partit en aquest atac del Club Bàsquet Valls. Final del derbi, ha guanyat l'equip local. Club Bàsquet Tarragona 73, CB Valls 71. És a dir, que el líder és una miqueta més líder, amb 13 victòries i 3 derrotes, i el Valls, encadenant dues punxades, es queda amb un balanç de 9-6. Excessivament lluny, ja, potser, i amb la sensació que el greuge de les lesions, de les baixes, el situa en un context complex a l'hora d'intentar arribar a fregar aquella part alta de la classificació. Els jugadors esportivament saludant-se, també els que no han pogut competir, Oriol Besora, Marcus Vinicius, fair play, tot en ordre pista. Un derbi digne. Sí, un derbi que ens hagués agradat que seguís més igualat fins al final, que no ha pogut ser, però que hem vist una entrega absoluta del Club Bàsquet Valls, superant moltíssimes adversitats, superant fins i tot doncs, la parada de la lona, la lesió de David Lores, i intentant lluitar fins l'últim segon, i un CBT molt sòlid, amb una rotació molt, molt bona, i que suma una més i segueix consolidant-se en la part alta de la classificació. Barberà, Club Bàsquet Tarragona, CBT Castelldefels, Roser CBT, CBT CS. Aquests són els quatre pròxims partits del Valls, el Valls dissabte vinent, que rebrà l'Olivar. Entremig, aquell cap de setmana d'aturada de Carnaval, Valls, Castelldefels, tot seguit Sant Cugat, Valls, i Valls és Castell. La rotllana dels jugadors que han vençut avui en el derbi, aquest CBT que segueix guanyant en el 2022, que s'estrenava avui en l'any a casa, després de tres partits fora guanyant-los tots, i tot i que mai està satisfet, pot estar satisfet Berni Álvarez, perquè aquest equip ha reaccionat molt bé al únic primer, o al primer moment almenys dolent de la temporada, aquella ratxa negativa contra Salou i l'Olivar, i un CBT canviat, millorat, amb l'arribada de David Fernández i Ferran Torres, demostrant que sí, que potser és ell el màxim favorit ara mateix. Bueno, sens dubte que és un dels que optarà, perquè com dèiem abans també tenim per sort el CB Salou que ja està lluitant, però sí, la mala ratxa que van tindre ha quedat oblidada, estan fent molt bons partits, estan sumant, cada partit és una victòria, i Berni, nervis Berni, no el perdrem mai, aquest és exigent com ell sol, però és també un dels ingredients que fa que porti tants anys fent competir els seus equips i aconseguint doncs, resultats com el que estem veient aquesta temporada. Encara no s'ha acabat el partit a la web de la Federació Espanyola de Bàsquet, però us podem dir que el màxim anotador per part del CBT ha estat Yorio Exum amb 14 punts, 13 per Dani Tugores per part del CBT, l'únic jugador amb dobles dígits, Joni Medina. Mira, Dani, David Lores, el seguim tenint a terra. Crec que ara, més que la lesió, és el fet de no haver pogut acabar a la pista, i esperem que d'aquí una estona això quedi en un ensurt i el David Lores pugui seguir. Sí, ho esperem. Jo estic segur que ara està pensant no només en aquest, sinó en que si està lesionat i no pot jugar, serà un problema més per Pozo, pel Valls, i que és un entrebanc més per seguir endavant. Gorka Bertran, home de la territorial del bàsquet, a casa nostra, i tio que en sap molt i que sobretot gaudeix de la seva gent i del seu esport. Gràcies per acompanyar-nos avui. A vosaltres per deixar-m'hi ser i a vosaltres per apostar per l'esport de Tarragona. I així ho seguirem fent amb aquesta imatge, la de la derrota del Club Bàsquet Valls i la de la paciència, veterania, punt d'honor, el saber fer i estar de Marcus Vinicius, que pot seguir sumant també al Valls, tot i que no sigui a la pista i vestit de curt. 3 minuts perquè siguin les 9 en punt del vespre. Recordeu, demà 12:45 del migdia, en directe, Atac 12, Cèbol, Torredembarra, Boli, Sant Pere i Sant Pau. La Superliga 2 entre els torrencs i els tarragonins, amb el company Jesús Sarmiento, que repetirà a la tarda a 17:45, en exclusiva via streaming, TAC12.tv/ i el canal de YouTube de TAC12, és Castell, Club Bàsquet Salou, perquè sí, el Salou també té moltes i moltes opcions d'accedir a la fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Tot l'esport aquí a TAC12. Continuem demà amb aquesta doble ració i la rematem dilluns al dorsal 12. Gràcies per la vostra atenció. Que sigueu feliços. Adéu.